Hola, bona tarda. Avui tenim la unitat 3, la segona sessió, amb el senyor Manel Marino, que és cap de servei d'innovació al Departament d'Educació, psicopedagog, expert en direccions, a més, i compartirem una sessió molt maca d'autonomia, amb molta informació. Comencem. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda a tots i a totes. Soc el Manel Merino, com deia fa un moment la Teresa. Suposo que s'està sentint bé i, en principi, primer faig alguna presentació. Jo tinc una experiència per un cantó com a mestre de primària i com a professor de secundària, com a psicopedagog i com a màster en direcció de centres educatius. I al llarg de més de 27 anys m'he dedicat a fer totes les figures que hi ha dintre d'un centre educatiu, des de ser l'últim docent de la casa que arriba fins a dirigir un centre d'educació secundària que tenia tot el sistema educatiu, menys una de les coses que és la formació bàsica, perquè no hi cabia, fins i tot només que per això. I des de fa un temps sóc el cap d'innovació educativa i avui us vull presentar una mica aquesta idea. M'han dit que el públic que tenim avui sou directors, alguns en exercici i altres que fa temps que teniu aquesta formació. I el que sí que m'agradaria ja des del principi deixar clar que en qualsevol moment que hi hagi qualsevol dubte, en el xat hi poseu la pregunta en aquell moment. La Teresa em intentarà dir la pregunta per veure si, perquè jo vaig veient la pantalla que passo i tot i que d'allò potser estic amb el vostre xat també per sentir, de vegades se'm pot escapar la pregunta. I m'agradaria donar la resposta immediata. Clar, si tothom s'atura, diguem, d'un tema, s'atureu tots, no arribaria al final i com que heu de passar després un qüestionari, com a mínim m'interessaria que arribéssim a l'avaluació. Quan arriba l'avaluació, penseu que ja és al final. Val? Però sí que com a mínim m'agradaria que sortíssim amb algunes idees clares i aquestes idees us ajudin a tenir clar de què parlem amb innovació educativa. I com a cap de servei d'innovació, amb l'equip que ho portem a terme i amb la subdirecció i a la Direcció General d'Innovació, Digitalització, Currículum, doncs intentem portar a terme tot això. Aquí teniu ara la primera diapositiva. Endavant, Teresa, a veure si podem veure la capçalera per intentar i donar-vos a tots la benvinguda i a veure si d'aquesta sessió, a part d'informació, traieu formació. Endavant. Molt bé. Aquí teniu la primera d'allò on parla d'innovació educativa i estem parlant per la funció directiva. En ocasions parlaré de diversos nivells, perquè, clar, com a servei central o com a servei territorial també hi ha la innovació, però intentaré forçar que gairebé tota l'explicació sigui a nivell de servei d'innovació aplicat als centres educatius o, com a molt, en una zona o en un entorn o en un municipi. De manera que aquí és on s'heu de centrar vosaltres i, a més, tenim una ordre que ha sortit recentment, que l'hem tret recentment, al març, on hi ha hagut alguns canvis. Doncs comencem, si us sembla bé, i el vostre servei per intentar respondre i tenir aquesta hora i mitja d'algunes idees i d'una part formativa important. Ara posaré primer dues frases introductòries que crec que al final de tot el discurs haureu entès, però són dues frases, sobretot la primera, que a mi m'il·lustra molt amb la tasca que desenvolupem amb la innovació educativa. La primera és que diu, no sé si l'esteu veient vosaltres, Teresa, veieu la de no és suficient canviar? Sí, vale. No és suficient canviar estratègies, estructures i sistemes, parlant d'innovació, sinó que requereix el canvi també del pensament que produeixen aquestes estratègies, estructures i sistemes. Fixeu-vos que aquesta frase que és del Peter Senge és important, ell ho deia en la dansa amb el canvi i la innovació no deixa de ser una millora, un canvi. Doncs, important, la gent pensa que canvien estratègies, que canvien estructures, que canvien sistemes organitzatius, pedagògics, metodològics, això ja funciona. I no és així. El que és important és la segona part, que diu el pensament. Si com a docents, si com a equip directiu, si com a líders d'una institució educativa no penseu en canviar aquest pensament, aquella forma d'organitzar-vos, de gestionar-vos, però també la part interna de les formes de les persones que configuren el sistema, la resta és pur endemiatge, pur
filosofia, però no acabes arribant a aquesta millora, aquest canvi, aquesta transformació, en el fons aquesta innovació, que avui parlarem tota l'estona d'innovació educativa, però fins al 26 d'octubre, de fet, fins al 22 de març, es parlava d'innovació pedagògica. I això és un canvi que després explicaré per què i és important. Ahir van tenir la sort, i aquesta frase està posada abans d'ell perquè ho llegeixo, el Xavier Marcet, però ahir vaig estar en unes jornades de xarxes on el Xavier ens parlava de moltes coses. Però aquesta està molt abans posada. Parla de gestió del canvi, perquè el canvi és una gestió que hem de fer en equip, idea clau que caldrà i que repetirem diverses vegades. No es pot fer un canvi, una transformació, una millora, una innovació, pensant-lo que ho farà una persona i que aquella persona mourà el món. No, és necessari un treball en xarxa i un treball en equip, col·laboratiu. Doncs diu que parlar de gestió de canvi i de com és el millor fonament en la que la senzillesa, perquè no ha de ser una cosa grandiloquent, voler canviar-lo tot, transformar, que a vegades com a directius d'un centre ens pot passar, i jo també ho he estat com vosaltres, i vaig veure que el que calia fer és petites coses de manera senzilla, amb empatia amb aquelles persones que participen de l'equip i amb determinació, amb una certa fermesa, perquè és veritat que els canvis a vegades demanen fer alguna determinació concreta. Perquè, si no, no sempre arribarem a fer aquesta visió del canvi, transformació, millora contínua. Aleshores, torno a insistir que per fer canvi, senzillesa i humilitat, empatia, però també amb unes certeses clares i amb una determinació clara cap al camí que ens hem plantejat. En equip, mai canvis individuals. Som una institució educativa, un microsistema dintre del macrosistema i el mesosistema, però que, en el fons, com a centre educatiu, això és el que plantegem. Us recordo que, si van sortint preguntes, les podeu fer en el xat i me les traslladarà la nostra companya. Ara, tot seguit, us passo l'índex en el que veureu una mica els temes que parlarem a partir d'ara. Primer hi ha una qüestió prèvia, que és l'ODS-4. Ara ho explicaré i veureu per què l'ODS-4 és el que centra el treball de l'educació i el treball de la innovació com a element concret. Després hi haurà una versió i una explicació d'una mica del context socioeducatiu normatiu en el que ja us anuncio que no ha de ser una visió catastrofista, tot i que hi hagi elements negatius al principi que posarem valor perquè tothom vegi que hi ha coses que es poden canviar. Però ha de ser una visió proactiva, constructiva i de millora contínua. El que passa és que algunes persones es poden veure aquest element. Després, el concepte, que el veieu amb un asterisc, perquè si això pogués ser un debat, m'agradaria que el concepte d'innovació educativa el féssiu vosaltres. Com que no hi ha massa temps i vull dir masses coses, almenys algunes importants són el concepte. De manera que el concepte us ho posarà baix, però veureu que desgrano els elements claus del concepte. I parlarem de que la innovació és una pluja fina que ha d'impregnar les institucions. No perdeu aquesta idea de vista perquè aquests elements, si ja sortiu amb aquestes 4 o 5 idees claus, n'haureu après molt i podreu fer. Després, el perfil innovador. I quines són, aquí diem, les capacitats necessàries, però veureu que hi ha capacitats i actituds i presentarem doncs, un cercle, un diagrama, una diana, on hi ha diferents elements. No en pararem tots, però sí que com a mínim us anunciaré alguns i parlarem de les 8 capacitats que s'hauria de tenir per tenir un perfil innovador. Com a líders que sou importantíssim en els nivells intermitjos, perquè sou els líders d'un centre, però també els líders ho poden ser els docents d'una classe o els d'un departament o d'allà on sigui, perquè la innovació pot ser en la gestió, en l'organització, en la pedagogia, en la metodologia, en l'avaluació, en el que sigui. Important, no perdeu de vista que sou líders, líders que heu de distribuir aquest treball comú en equip d'una manera col·laborativa. El 6è punt són les dimensions de la qualitat educativa del centre i això és un treball que portem ja un temps fent i allà us presento aquestes 5 dimensions que veureu que us sonen totes elles. Dintre de cadascuna d'elles estan desenvolupades, però avui només us les anuncio i és un treball que potser al llarg del curs vinent us toca fer algun de vosaltres per veure una mica en quina dimensió poseu el focus, perquè no es tracta de fer-lo tot. El primer és el propòsit, el gran objectiu que us plantegeu com a institució, però després hi ha 4 dimensions més on podem treballar algun element innovador. Després és el model de la innovació educativa versus
les xarxes. I la jornada d'ahir concretament era de xarxes educatives, on vam presentar un treball que fem conjunts amb la subdirecció. En tenim tres caps de servei i l'altre cap de servei, que es diu Marc, treballa i coordina les xarxes. Però les xarxes són de diferents programes. Concretament, actualment hi ha 21 xarxes educatives. D'aquestes xarxes, jo diria que hi ha 7, 8, 10, que són les grans xarxes educatives de transformació educativa, d'estim, de competències, que ara ja no es diuen bàsiques, però de competències, i algunes que segur que coneixeu i us estic recordant coses que ja sabeu. I després hi ha algunes microxarxes o que són més d'un territori, del Mataró, de no sé on, més petites, però que si és el vostre territori és una xarxa en la que us encomano també que treballeu i que participeu. I per últim, parlarem de la innovació i la cultura evaluativa de centre. Val? Amb això intentarem que quedi les idees clares. Comencem per la qüestió prèvia de l'ODS-4. Suposo que a tothom li sona que tenim 17 objectius del desenvolupament sostenible. D'aquests 17 objectius del desenvolupament sostenible, el que avui farem èmfasi i ho posarem en valor és el 4, que es diu l'educació de qualitat. I resulta que la innovació busca aquesta qualitat educativa. I concretament, en el desenvolupament, que ara ja teniu en pantalla, diu el gran objectiu del sistema educatiu català, i és per qualsevol centre, més igual si és d'educació d'adults, de formació professional, d'educació infantil, primària, llar d'infants, el que sigui, és aquest: garantir una educació inclusiva, d'equitativa, de l'equitat, de qualitat i que promou oportunitats d'aprenentatges durant tota la vida i per a tots. Molt important, perquè no fa tantes dècades algú pensava que l'educació s'acabava als 17, 18 anys i allò ja s'havia acabat i era per tota la vida, que ja no havies de fer res més. I actualment sabem que l'educació i els processos també de la innovació és al llarg de tota la vida i per totes les persones, indiferentment del seu gènere i de la seva edat. O sigui, que una persona amb 95 anys pot estar formant-se i pot estar treballant amb un model de formació contínua i també d'innovació, i un nen o un jove de 15 anys, com a adolescent, en un institut o en institut escola, ho pot estar treballant igual. De manera que aquí teniu els 17 i nosaltres posem el focus en el 4, tot i que alguns altres veureu que també estan vinculades a alguns dels programes que portem en innovació. Ara, per exemple, podria referir un que és un programa que liderem des del Servei d'Innovació, que és l'Estincat, i a lo millor algun dels que esteu aquí avui, doncs, casualment, també participeu d'algun d'aquests programes. Val? El que és important és que els objectius es van plantejar el 2015 i es busca que el 2030, això que diu el redactat i que alguns de vosaltres, si mai rebeu algun escrit meu, veureu que està posat a peu de signatura, és allò que mou i que impulsa la dinàmica del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya i, evidentment, de qualsevol centre del sistema català. Vale? Inclusivitat, equitat, qualitat i aprenentatge al llarg de tota la vida i per totes les persones. Continuem. Ara farem una mica l'explicació del context socioeducatiu i normatiu. I per què diem socioeducatiu? I que veureu que també hi ha una vessant una mica econòmica en algun apartat. Perquè d'alguna manera hem de ser coneixedors tots i totes de que és un model social i educatiu. El que passa, i insistiré diverses vegades en això, a vegades la societat pensa que el model escolar, que la institució educativa, ho ha de resoldre tot i ho ha d'entomar tot. Ja des d'aquí i ara, quedi per endavant, que això no hauria de ser així. Que hi hagi individus que passin des dels 3 anys fins als 16, 18 anys aproximadament, de 6 a 16 és obligatori, però a Catalunya gairebé de 3 a 16 ho és per totes les persones. Però això no vol dir que totes les situacions, els reptes, les dificultats, les bondats del sistema social, econòmic i polític l'hem d'entomar a l'educació. De vegades això és un error i de vegades, no, moltes vegades, ens trobem que els centres educatius estem i esteu tots col·lapsats, tensionats i cada vegada se'ns demana més. Segur que molts dels que esteu aquí dieu sí, sí, ho està dient un cap de servei, però déu-n'hi-do la feinada que ens passeu. Que quedi clar que no és l'objectiu ni les ganes de fer això. I si ho fem i ho fa algun departament, no ho estem fent de la millor manera possible, perquè la directriu de la mateixa consellera va ser a poc, poques coses i ben fetes. I és aquesta idea de menys és més. Menys coses ben fetes poden portar-se a terme amb més. I en innovació educativa us aconsello, us recomano i us suggereixo que sempre siguin
dos, tres objectius, dos, tres focus màxim i podeu desenvolupar-los bé. D'aquí un altre any, uns diversos anys, podeu canviar-los i fer uns altres. Però no podeu entomar tot en el mateix any. I quan és programes d'innovació educativa que acaben de sortir el dia 28, a l'inici del dia 2 d'abril fins al 22 de maig, us podeu presentar els 22 programes d'innovació, dels quals parlarem avui almenys somerament, doncs vosaltres us recomano que entomeu un programa, màxim dos, si un és intensiu, l'altre no ho ha de ser. I si és un intensiu, potser amb aquest ja teniu prou, perquè si teniu un programa com jo, que és el PATA o l'STINCAT o el que sigui, podeu agafar un programa que sigui més suau, vale? I sobretot que ho liderin altres persones de l'equip. Un programa d'innovació ho han de liderar un petit equip, no pot ser una única persona. I a més es demana que algun membre de l'equip directiu estigui al costat amb aquest equip impulsor per acompanyar-los. I sol durar 3 anys, com a mínim. I en 3 anys es comencen a veure alguns dels resultats. Tots els programes educatius busquen, i això és important que ho tingueu clar tots, busquen la millora dels resultats educatius. Tots. O sigui, que si us fiqueu en algun programa, un dels objectius és millorar els nostres resultats. Doncs anem a aquest punt número 1 del context socioeducatiu. I començo a comentar alguna d'aquestes idees amb les imatges que hem posat. Veieu que aquí el primer que hi ha és com una tempesta, però també hi ha una frase sota que us he posat que diu després de la tempesta ve la calma. A vegades, en educació sembla que sempre hi hagi tempesta. I jo diria que això no és així o no és exactament així, sinó que de vegades sí que tenim moments de calma. Però també, perdó, ens hem de plantejar nosaltres mateixos que aquests moments de calma siguin moments de calma que nosaltres desenvolupem i també traslladem amb els nostres equips. ¿Vale? A vegades, sense voler, som el mateix equip directiu el que podríem acabar en un activisme, en un generar més tempestes de les que ja hi ha i no estem en un moment dels millors. Per exemple, hi ha un cert retrocés, en els aprenentatges. Però aquest retrocés s'ha produït sempre al llarg de la història. El que passa és que quan et toca en els anys posteriors a la pandèmia i ens ha tocat ara tots els que estem aquí, doncs de vegades pensem que ho estem fent malament. No és el cas. Ho estem fent molt i molt bé. El que passa és que de vegades, i sobretot després d'haver vingut d'un nivell de pandèmia i d'altres situacions provocades per una tensió que hem fet entre tots nosaltres, potser no hem sabut i no ho hem fet bé, i entomo la meva culpa com a servei d'innovació fins i tot i com a departament, traslladar aquesta serenor i aquesta tranquil·litat que tots els centres necessiteu i això necessitem per desenvolupar la innovació educativa. Després, el tema dels resultats de les competències. I ara les teniu aquí a tocar cap al dia 17, 18, 19, si no recordo malament, hi ha les competències. Els que esteu a segon de l'ESO i quart de primària, a més, teniu el tema de la visió diagnòstica. Que aquesta visió diagnòstica val la pena aprofitar-la per un element de dir com està el meu centre, ho passeu als vostres mestres i als vostres professors de secundària i de primària, i al final veure com és l'estat, diguem, la foto fixa d'aquell moment, d'aquella tongada d'alumnes de segon de l'ESO o de quart de primària per veure què hem de fer d'aquí a que vagin a acabin sisè o què hem de fer d'aquí a que acabin quart de l'ESO i veure què podem redreçar i en aquests elements de lectura, d'escriptura, de comprensió, del que sigui, de ciència, de matemàtica, podem canviar. De manera que no està malament i ningú s'ho ha de prendre com ui, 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 que no vaig bé. No, has de redreçar alguns elements perquè a vegades en avaluació i d'allò veiem que no hem ajustat els indicadors bé o sí que ens han mostrat algunes coses que no han anat pel bon camí. Les competències també de sisè i de quart ja són la foto per quan se'n marxen i si no es queden amb vosaltres a fer batxillerat o no sou un institut o escola, serien més allò que porten per la següent etapa educativa. Val? I us ho diu un pare de tots els alumnes que un acaba segon de batxillerat i l'altre quart d'ESO i acaba d'entrar per la porta i m'escoltava i deia ui, està parlant de les competències que jo he de fer ara. No? Doncs també la inquietud la vivim com a persones i pares i mares que entomem això. Però no ens han de preocupar ni tan sols els resultats PISA, que ens han d'ocupar
i preocupar en certa medida, però també hem de fer les esmenes que calgui per millorar i per dels 5 nivells de PISA intentar millorar i passar del 2 al 3, que estem gairebé tots en les comunitats autònomes, al 4, 3, 4 i 5, que serien aquells de Singapur o Japó. Val? Però sense pressa, però sense pausa, però tampoc sense una visió catastrofista que us deia fa una estona. L'increment de les desigualtats, aquest sí que em preocupa. Allà on hi ha un increment de desigualtats, de segregació, això, si algú viu en el seu territori, en el seu municipi, sí que han de fer tots els possibles perquè això ràpidament comenci a canviar amb l'ajuda de l'Ajuntament de Tor i amb l'ajuda de la Inspecció d'Educació, que sempre està al nostre costat per acompanyar-nos. No són uns companys fiscalitzadors, sinó que ens acompanyen. Jo puc dir d'allò que dels 6 inspectors que he tingut en els últims anys he pogut gaudir i aprendre de tots ells i sempre he vist una visió per acompanyar i per dir, Manel, hauries de fer això així, ho hauríeu de tirar per aquí. Ho entomaven com a equip directiu i, mica en mica, anaven millorant. I els resultats es veuen en un procés de 3-5 anys vista. Re en educació és immediat. Les presses i la immediatesa van molt separades de l'educació i molt separades de la innovació. Val? Després, el malestar i el tensionament de les comunitats educatives que ja feia referència fa una estona. Esteu tensionats, teniu un cert malestar, en part l'hem pogut provocar de manera inconscient o no massa conscient. La pandèmia tampoc va ajudar. Jo recordo com a director la pandèmia i no descansaven i no paràvem. I, evidentment, jo us recomano que vireu això més com el que posa la part final, que diu estratègia proactiva i no reactiva. La proactiva és aquella que suma que l'element multiplicador de tot el potencial que teniu de personal en el centre. I quan parlo de personal, i ja parlem d'innovació educativa, parlem del personal PAS, del personal PAE, de les famílies, dels alumnes, dels consells escolars, dels consells d'alumnes i, evidentment, del professorat i dels docents de cadascuna de les vostres institucions, perquè sé que n'hi ha gent de primària i de secundària, educació infantil primària o secundària, i després hi ha de batxillerat o de formació professional. Cadascú en el nivell que li pertoqui. Val? La situació climàtica, l'econòmica i la social és complexa, però que sigui complexa no vol dir, i us ho anunciava abans, que tots els problemes que estiguin en fora siguin responsables i culpables nosaltres i ho haguem de fer tot. I és que ve la infermera i ens diu que hem de, no sé què, les vacunes, i és que ve el no sé què del programa de no sé què ajuntament del costat i ens diu no sé què. No tot és culpa nostra i tal. El que sí que hem de fer és sensibilitzar, crear prevenció d'alguns d'aquests temes i treballar-los de manera continuada. I per això aquí hi ha aquests programes, projectes i pràctiques innovadores que en parlarem d'aquí una estona, perquè són aquests els que hem d'intentar desenvolupar. La pèrdua de qualitat democràtica. Ara fa un moment us he deixat anar al Consell de Delegats. Val? I algú dirà, i això què coi és? Perquè jo no en tinc. Els consells de delegats haurien d'estar per tots els centres, perquè és una manera democràtica d'intentar fer entendre als nostres infants i joves que han de participar de les institucions, però no com una persona que va a títol individual, sinó com un col·lectiu. I tenir un consell de delegats o tenir uns representants en el consell escolar i també per les famílies i també per al món de l'empresa, perquè els consells escolars i sobretot dels centres que tenen formació professional o que teniu formació professional en poden tenir amb veu, sense vot, un membre d'una empresa ben seleccionada del vostre entorn i dels cicles formatius que pugueu tenir. De manera que aquesta qualitat democràtica no s'aprèn després, ara que tenim dues eleccions al costat, a tocar, de dir, ara he de votar per les eleccions catalanes o per les europees i mai m'han deixat participar de manera democràtica i votar. A mi això també em preocupa molt i a la direcció general i a la subdirecció general. Val? I una certa crisi institucional en diferents institucions, no només l'educativa, però que hi ha una certa crisi, ja m'avanço i vaig a la part de baix, crisi vol dir en psicologia canvi. I canvi és també un element innovador, vale? Una millora. El canvi no ha de ser vist sempre des d'una visió negativa, catastrofista, que dèiem, sinó com una oportunitat. Evidentment, no hem de ser il·lusos i hem de veure que a vegades hi ha situacions que generen conflicte, visions negatives, i això s'ha de produir mica en mica aquest canvi. Són oportunitats en el món educatiu.
i una implicació de tots aquells que estan en aquella situació per intentar transformar-la i fer-lo un gir. Quan dic tots aquells, hem de pensar en agents externs que participen del centre. Una característica que us puc posar com a exemple és que quan jo dirigia aquest centre, però també quan era profe, nosaltres fèiem participar a agents de l'entorn i participava la pediatra si tocava alguna cosa o participava els serveis socials o participava. I ho feien entre una vegada a la setmana i una vegada cada 15 dies. Un dia a la setmana, que era els dimecres, participaven del centre per alguns casos d'algunes situacions dels nostres alumnes. Perquè la visió educativa és una visió integral, integradora i inclusiva. No pot ser que quan hi hagi un problema es treballi, sinó que s'ha de fer de caràcter preventiu. Vale? La innovació el que vol és mirar tendències i avançar-nos en alguns d'aquests elements, però treballar de manera col·laborativa i en equip, com dèiem, enxarxats amb altres professionals i no tots són del món educatiu, però la seva mirada complementa la nostra. Hi ha programes que són problemes conjunturals i estructurals i, evidentment, aquest cas, el que sigui conjuntural, són passatgers, però les estructures també les podem canviar. I tot canvia. El que passa és que ara hi ha a vegades alguns elements més de, per exemple, la tecnologia, la part digital, això va tan ràpid que jo diria, i em sentireu a parlar en algun moment més, de les riuades, no? Que és com una riuada que passa pel costat i tu com a centre sembla que t'has d'enganxar tot i dir que sí a tot. I a vegades ens hem d'aturar, hem de reflexionar i dir alguna cosa fins aquí, no puc entomar més, no puc continuar més coses i ja ens aturem. I aleshores, a sota us he posat entre un asterisc aquesta idea de les oportunitats per no caure en el fatalisme, en el bloqueig, que a vegades pot ser un sentiment que ens pot envair a tots i a companys que segurament direu, oh, però és que jo tinc alguns companys en el claustre que... Bueno, doncs és agafar la seva visió i donar-li la volta per veure quins elements positius. I un suggeriment que a mi m'ha pogut anar bé i a lo millor es pot anar bé, és que quan alguna persona em deia vaig a fer una queixa i tal, jo deia sí, segur que serà constructiva com sempre. I a la vegada em diràs una proposta alternativa per veure si això podria revertir aquesta situació. De manera que si demanem la cara i la creu de la mateixa moneda, al final queixar-se, sabem queixar-nos tots, però queixar-nos amb un element constructiu per dir si ho féssim així podríem canviar, i si és viable la proposta, perquè ha de ser sostenible en el temps. No dir, oh, posem 50 profes més. Bueno, qui els paga? De on surten? Però potser hi ha alguna cosa que és viable i es pugui fer. Doncs demaneu sempre que hi hagi aquest element de queixa, de visió negativa, de sigui visió constructiva, amb alguna proposta o vàries que puguin ser viables i sostenibles en el temps. I si és així, benvingudes totes les idees que aportin els companys. Vale? Si hi ha alguna pregunta, recordo que ho podeu fer pel xat. Ara em sembla que hi ha una 600ena de persones, doncs intenteu aportar si hi ha alguna idea. El context socioeducatiu, horitzó del sistema. Aquí hi ha reptes, planificació sistèmica. Clar, a vegades els centres no fem planificacions massa acurades o, com a molt, només les fem quan hem de fer, per exemple, el projecte de direcció o tenim un projecte educatiu de centre que s'ha de canviar en certs temps, però no ha de ser un element per canviar-lo cada dia. Seria com la constitució del centre. L'has de canviar quan hi ha elements significatius. Però sí que els programes que dissenyeu vosaltres anualment, la programació general i les memòries, són elements claus on ha d'haver-hi, per exemple, quins són els programes d'innovació que esteu treballant, quins són els indicadors que s'avaluaran i en la memòria que es vegin a on heu arribat, any a any. Això no ha de ser una cosa i un bolet, ha de sortir sempre a la PGA i a la memòria. Val? Els processos i la formació, molt important, i veig a dir quatre pinzellades de la formació, que és la tercera pota de la nostra subdirecció. Vale? La formació hi ha com a tres nivells, així molt resumidament, el model inicial. El model inicial és aquella formació que tots hem rebut com a mestres, com a professors de secundària, amb els diferents carreres, estudis de grau, els que són més antics i tenen alguna cana, doncs ens dèiem que eren llicenciatures, diplomatures, després ara diuen graus, o màsters o doctorats. Doncs aquesta formació inicial. Després la formació en l'accés, que recordeu que la formació en l'accés és aquella que un practica però ja en els primers anys de la seva expertesa i del seu primer introducció dintre del sistema educatiu. Concretament, ara tenim un programa que es diu Sensei i que treballa aquesta
per alguns centres que s'han apuntat en el programa pilot, doncs aquesta formació en accés on hi ha un mentor que és un docent amb una certa expertesa, el que diem un docent sènior, que és una persona que té de 7 a 10, 15, 20 anys d'experiència i acompanya durant un any a un novell que s'acaba d'incorporar, perquè les avaluacions no siguin allò de 4 mesos, faig la no sé què, i ara tres persones, l'inspector, el director i el cap del departament o el tutor, dirà si aquella persona passa el procés de 4 mesos, després el procés d'un any, i ara ja és un interí per tota la vida o un funcionari. No, això s'ha d'acompanyar. I el procés d'acompanyament és el procés en l'accés de la formació. I, per últim, en el que esteu tots ara, i casualment en aquesta formació que esteu rebent ara, és una formació contínua. Contínua perquè actualitza algunes coses que poder ja teníeu o que havíeu fet i que possiblement vau escoltar algun company meu o fa uns anys i val la pena refrescar algunes coses perquè sí que s'han d'actualitzar. És la formació contínua. Recordeu que era al llarg de tota la vida i per totes les persones, indistintament de l'edat que un pugui tenir. I l'avaluació i el rendiment de comptes, que dedicarem una part al final a parlar-ne breument, però com a mínim per posar-la en valor, perquè seria la tercera pota que hauríeu de sortir d'aquí de la sessió. Diem, no podem fer un procés educatiu, no podem fer un programa d'innovació si no l'avaluem en tots els agents implicats. Vale? Després veurem que hi ha diferents nivells d'aquesta avaluació i com ho hem de fer. Aleshores, aquesta avaluació és primer també donar un rendiment de comptes, però no només a la inspecció, sinó a la comunitat educativa. I teniu els claustres, els equips docents i també teniu el Consell Escolar. Us demano que de qualsevol projecte, de qualsevol pràctica educativa que feu d'innovació, i de les que no són d'innovació també, però jo ara em referiré només a la innovació, no deixeu de fer aquest procés d'avaluació i aquest retiment de comptes a la comunitat educativa per veure quins són els resultats. Perquè si volíem millorar, no sé, els resultats en matemàtiques, m'ho invento, i resulta que passat 3 anys això ha anat a pitjor, potser alguna cosa no s'està fent bé o potser no està ben dissenyat el programa d'innovació o el projecte d'innovació o la pràctica d'innovació. Després explicaré la diferència. Val? I molt important, el lideratge distribuït i a diferents nivells. Fixeu-vos, hi ha un nivell de lideratge que és el de l'administració central. Qui lidera? Doncs des de la consellera cap als directors generals, els subdirectors o els caps de servei amb els nostres equips. Però després hi ha un altre que són els serveis territorials dels 12 territoris que ara tenim, on allà hi ha des d'un director de servei territorial, però hi ha uns coordinadors de serveis educatius, un tècnic de diferents temes, concretament hi ha tècnics d'innovació, inspectors d'innovació. O sigui, fixeu-vos que la innovació està imbrincada en tot el sistema. Aquest seria un lideratge que diem intermig. I després està el vostre lideratge, que com a equips directius que ho sou o que ho sereu aviat, doncs vosaltres heu de liderar. I liderar vol dir mullar-se i mullar-se pel bé de la institució educativa, no pel bé personal. A vegades es dedica no a alguna persona o alguna petició perquè no busca el bé i el benestar de la comunitat. Després, la participació de la diversitat d'agents, que us deia fa una estona i no torno a insistir. Però no penseu només en docents. Ja com a mínim penseu en personal d'acció educativa i penseu en personal d'administració i servei, però penseu en famílies, penseu en els ajuntaments, penseu en tècnics de l'entorn, penseu en els Mossos d'Esquadra, la policia local, dic perquè venen a fer molts programes de prevenció del que sigui, de xarxes d'allò o del que pugui ser. I la vostra organització, i ara vaig a fer un símil amb altres coses, hauria de ser una organització oberta i flexible. Quan dic oberta, i jo ho he dit a vegades com a director de centre i ara ho dic també com a cap de servei, voldria dir que no haurien de tenir ni tanques les escoles i els instituts. Sé per què tenen les tanques, però en tots els meus respectes, les tanques haurien de desaparèixer, sabent, evidentment, que la gent no se'n vagi d'allà. Perquè la tanca, a vegades, es pot recordar, i amb el símil aquest, a una presó, quan és un espai educatiu i un espai que ha de treballar enxarxat i en relació contínua amb el seu entorn i ecosistema. Clar, de vegades ho fem, i jo ja entenc, les sortides i hem de tenir les autoritzacions, i ho hem fet tot, jo com a cap d'estudis, com a director, com a profe o com a cap de departament. Ho he fet sempre. Però fixeu-vos que el que estic dient és, i sobretot aquells que no sé, teniu adults o teniu persones de grau superiors o grau mitjos o batxillerats, les tanques tenen poc sentit. Les persones han de poder moure's perquè, de fet, els estem preparant per la vida, pels reptes, per la societat i pel treball. De manera que
la tanca o diguem les tanques dels edificis, també a vegades, i ara vaig al símil, són les tanques del pensament. D'aquesta primera frase del Peter, que us deia al principi, en el qual el que es busca és canviar les mentalitats per ser innovadors, perquè de vegades som poc flexibles, som molt rígids i tenim una visió de tanques en el nostre cervell. Quan el nostre cervell és com un processador de textos i de processador informàtic que està obert, que té capacitat d'entrar i de sortida, d'input i output, i que ho hem de poder aprofitar per impulsar propostes en sentit educatives. De manera que us demanaria que en la mesura de les vostres possibilitats ho intenteixo portar a terme. Que sé que és complicat, que no tot és fàcil i tal, vull dir que no estic somiant res, que ho he viscut com vosaltres ho viviu ara. Els recursos i les sinergies. De vegades els recursos no són sempre allò de dir em donarà un profe més, em donaran un TIS més o em donaran el que sigui, sinó que de vegades són recursos més funcionals, organitzatius i tal, encara que a vegades també podran ser recursos materials econòmics. Però les sinergies amb altres institucions de l'entorn, i ara penso en fundacions, penseu que alguns dels nostres programes, Tandem Magnet, que són dos programes del nostre servei, doncs busquen la Fundació La Pedrera, la Fundació Bofill o la Fundació o la Universitat Autònoma de Barcelona o qui sigui, una altra institució que es dediqui a l'educació i que pugui aportar alguna cosa. No vol dir liderar, vol dir aportar. I si ho fem entre 3-4 institucions, entre tots plegats sumem. Val? I de vegades, i ho fem en aquests programes com el Tandem o el Magnet, busquem una institució d'una fundació o d'alguna institució de fora que participi del centre educatiu. Si mai participeu en algun d'aquests, igual. En altres, el que fem, que aquests recursos i aquestes sinergies són els que anomenem ambaixadors. Poso l'exemple de l'Stincat. A l'Stincat, que té 12 ambaixadors a mitja jornada, que són profes d'un centre, mitja jornada més, i l'altra mitja van a assessorar, a acompanyar als centres educatius del programa Stincat, que ara torna a sortir, o els del Pacte, que són facilitadors o ambaixadors de facilitació. El facilitador serien els tècnics i els altres serien com els ambaixadors de facilitació, els coordinadors, com els d'ambaixadors STEAM. O els de les escoles verdes, que no deixen de ser unes persones que ajuden a coordinar el programa i acostar-se als centres, perquè el territori és molt gran i tenim 12 serveis educatius. Però aquí sí que hi ha un acompanyament, un assessorament per les necessitats que aquell centre, en aquell programa, tingui o pugui d'allò. Estan al servei de. I des del servei central l'únic que tenim són uns tècnics que coordinen aquestes persones. Fixeu-vos que és aprofitar sinergies i a vegades són fundacions o associacions o el que tingueu, o un ajuntament o cadascú el que vegi. Val? A la banda de la dreta de la diapositiva, i sé que potser esteu una mica cansats i si hi ha alguna pregunta aprofito perquè la poseu, diu les noves polítiques i les noves fórmules de gestió d'allò públic. I això sí que és important. Primer, els centres teniu des del 2010 el decret d'autonomia. Si ja l'esteu fent i ja l'esteu desenvolupant, perfecte. Si no, us recordo que des del 2010, i la LEC és del 2009, diu que els centres tenen un cert grau d'autonomia i és important desenvolupar-lo perquè a vegades veureu que podeu fer més coses de les que us semblen. Després, la idea de descentralització, que també és molt important. A vegades es pensa o pensem que ho hem de fer tot des dels serveis centrals o dels serveis territorials. No és així. Cada vegada més, i ho insistiré després, han demanar els projectes i els programes o dels serveis territorials cap als serveis centrals o dels centres educatius cap als serveis territorials i les zones. De manera que per això hem fet una nova ordre on parla del suport als centres i on el que busquem és que els centres presentin projectes i aquests projectes els acompanyem, els ajudem en el que necessitin. De vegades no serà tot el que necessitin o tot el que demanin, però sí que en certa mesura. I deixem de fer tot de programes dissenyats des de les unitats dels serveis centrals. Això és el canvi de mirada de la innovació, que ara us començo a deixar anar, però que insistirem. Primer canvi important, les polítiques d'innovació han d'anar de baix cap a dalt i de no de dalt cap a baix, com estan anant majoritàriament ara. De manera que ja a tots vosaltres i a alguns altres companys com vosaltres que hem fet aquesta formació, us demanem que quan lidereu algun centre, proposeu aquests projectes, aquestes iniciatives, per veure si les podem desenvolupar. I després us anuncio aquí, la corresponsabilitat, perquè, de fet,
quan hi ha un projecte d'innovació o un programa d'innovació, tothom és corresponsable d'aquell projecte. Si participa l'Ajuntament, si participa el Servei Territorial o el Servei Educatiu, si participa en tres centres de la zona, qui sigui, entre tots ho hem de fer tot i els encerts són de tots i les errades també. Les errades són un nivell d'aprenentatge més. Un error és un aprenentatge. No l'heu de mirar tampoc en negatiu. Quan un alumne s'equivoca en un examen, se l'ha de corregir i dir que el que ha fet malament. Però d'aquest error és un aprenentatge que es deriva perquè el següent ho farà molt millor. Si ho veiem en positiu i no som catastrofistes i persones que sempre ho veiem tot negre, doncs podem veure el got mig ple amb una visió més positiva. I aleshores ara hi ha quatre elements importants que haurien d'estar en tot procés educatiu i en tot procés innovador. Recerca, innovació, formació i avaluació. Per què la recerca? Perquè hem de buscar evidències de que alguna metodologia, de que algun projecte funciona i que com a mínim pot funcionar si es donen unes característiques determinades. Si no, evidentment fem volar coloms dient que aquest projecte, que aquesta metodologia anirà perfecta, però no hi ha evidència de que algú l'hagi provat abans i l'hagi provat i l'hagi pogut, diguem, transferir. Perquè a lo millor per tres persones li ha anat molt bé i per un centre determinat amb unes casuístiques molt petit, amb pocs profes o pocs mestres, i a lo millor quan ho fas en un centre gran amb unes característiques determinades, això no funciona. De manera que les evidències amb la innovació han d'anar lligades. Després la formació. De vegades per fer una cosa, no sé, en temes d'inclusivitat, doncs jo m'he de formar i he d'anar a buscar els experts d'inclusió perquè m'ajudin a dissenyar una formació pel claustre o pels equips docents per després poder implantar-lo en el centre, amb els companys o amb el que sigui, per fer aquest programa o aquest projecte que estem dissenyant o que ha dissenyat qui sigui. Val? Però no tot ho hem de saber ni ho som tots. Recordeu que a vegades pensem que ja ens ho podem fer tots sols. No. Aquí mateix, vosaltres esteu fent aquesta formació i jo faig formació d'innovació que me la fan altres a mi per ajudar-me a tenir aquesta mirada més oberta i flexible que jo potser com a responsable de la innovació amb el nostre equip a vegades tampoc tenim. I val la pena que segur que algun de vosaltres sap d'algunes coses més que jo i hauria de poder a aquest punt explicar-lo ell o ella. Val? I després el tema de l'avaluació. L'avaluació per demostrar que aquell projecte, programa, any a any veient que hi ha evidències que demostren que millora els resultats educatius, que millora el benestar de les persones, que millora aquest el focus que hem posat de l'element transformador. El programa PACTA, per exemple, que és un programa del Servei d'Innovació, busca aquesta transformació posant el focus en un prototipatge d'un únic tema. Clar, tu pots poder fer-ho tot. La personalització, doncs per la personalització. I no puc fer més. Però sobre aquest focus poso la millora i la transformació del centre. I a vegades ho hem de fer també anant a altres centres a veure com ho estan fent. Hem creat des de fa un parell d'anys el que diem les visites, les estades, les residències i els intercanvis. Part d'ells estan desenvolupats i part encara no, perquè és complexa, sobretot perquè es necessita substitució. Però què és una visita? Una visita és, ni més ni menys, que anar a un altre centre. De vegades, les estades ja són 4 dies que un va veure d'un centre anfitrió alguna expertesa. I altres vegades ja serien les residències que serien a partir de 15 dies. I teniu, per exemple, l'Angeleta Ferrer amb el qual ho fem. I després els intercanvis és que dues persones o diverses persones expertes en algun tema, no sé, ara havíem posat el focus en personalització, doncs d'un centre d'un altre s'intercanvien els profes durant uns dies i aquell profe va allà i fa, diguem, de mentor d'aquell altre centre i l'altre se'n va aquí. O sigui, tot i que estan en un centre escrits, van un període de temps curt a dinamitzar, a aprendre, a intercanviar experiències. Val? S'ha d'estar d'acord amb els dos centres, eh? Això no es pot fer de qualsevol manera. I després els nous currículums que ara hi ha, el pla digital i l'impuls del català com a 3 eixos fonamentals. I aquí torna a sortir equitat, excel·lència i inclusió, que ja sortien pràcticament els tres, els tres, en l'ODS-4. D'una altra manera, parlava de qualitat, parlava d'equitat i parlava d'inclusió. De manera que fixeu-vos que torna a ser el mateix. Vale. Evidències i diversitat d'alumnat. No perdeu de vista que l'excel·lència o la millora contínua de ser per tots els alumnes, per tots, no només per aquells que van al davant o que estan en la part
del darrere. 100% d'alumnes del vostre centre han de mirar i millorar. Vaig una mica més ràpid perquè et sembla que, si no, després o al final, si hi ha alguna pregunta, tampoc podré respondre-la. Vaig al context normatiu. I aquí és la primera part perquè després entrarem una altra. La Llei d'Educació de Catalunya és del 2009. Doncs avui us presentaré dos articles d'innovació que encara s'estan començant a desenvolupar en els últims mesos, i any. L'article 84.2 i el 85. Després, el decret 2017 d'atenció al sistema educatiu inclusiu, que ja no insisteixo més, ho acabo de dir fa un moment. L'ordenació del batxillerat, que és del 2022, la de la formació bàsica, que ara recordeu que és des dels 6 anys fins als 16, i tot i que canvien de centre, és una única formació i una única etapa de 6 a 16, tot i que no sigui un institut escola, sinó que vagi a un centre de primària i un de secundària. I després, el decret de l'ordenació, crec que de l'educació infantil, que no l'havia dit. I per últim, molt important, i aquí està, i després en parlarem, l'ordre d'educació 56/2024, que és del 22 de març, vull dir, ara fa 4 dies, que l'hem fet i diu el següent: reconeixement de la innovació educativa i s'aprova les bases reguladores per la convocatòria unificada. Hem aprofitat que en aquesta nova ordre, que dura com a mínim un any, volem canviar unes quantes coses de la innovació educativa. I estigueu molt atents perquè m'agrada preguntar sobre això. Val? El concepte d'innovació. No tenim temps perquè surti de vosaltres i us dono una primera aproximació a la innovació educativa. Val? Primer, ho vaig a desgranar i després teniu la definició tota junta aquí sota. Innovació educativa, perdó, aquí posa pedagògica perquè veieu que he canviat la d'allò i m'he despistat. Aquí hauria de dir innovació pedagògica, educativa, perdó. Abans, fins al 22 de març, nosaltres només parlàvem d'innovació pedagògica. Per què? Perquè tot el treball que feien pensaven en docents. Tots els que esteu aquí sou docents. Però ens hem adonat que ens estaven oblidant, per exemple, del personal que també ha estat i és docent de serveis educatius o del personal que no és docent d'acció educativa. I aquesta nova ordre que ara us insinuava, que us deia del número 56 fa un moment, doncs això és un canvi ja radical. El canvi radical és que ara la innovació, si s'implica, la poden fer els docents conjuntament amb el personal PAE i concretament amb un servei educatiu, amb un CRP, amb qui vulgui, si s'implica, clar. Si no s'implica, no és per fer gestió, per fer acció educativa. Aquest és un canvi. Fixeu-vos que ja va bé que s'hagi quedat aquí innovació pedagògica i no posi innovació educativa. És el que fem ara, innovació educativa. I què diu que és la innovació educativa? Un procés planificat. No anem amb una cosa que no hem pensat abans. Si no està dissenyat i planificat, no. És sistèmic i molt important perquè és una visió de sistema. Això no pot ser quatre coses mal posades, que me les he pensat, que les he planificat i les he dissenyat. Val? De canvi i renovació. No tot ha de ser el canvi total de tot ni una renovació de tot el que estem fent. Després parlaré de la tradició i la innovació. I les dues han de coexistir. Hi ha moltes coses que ja es fan i es fan molt bé als centres. I potser s'han d'adaptar, fer algun petit matís de millora, posar el focus en alguna cosa, però el millor és només una petita millora, un petit canvi, una renovació d'algo. O de vegades és un canvi sistèmic, vale? Més disruptiu, que direm després. Que es fomenta la recerca en les evidències de que això pot funcionar. I si no hi ha evidències, comencem a fer-los amb alguna universitat a veure si aquest projecte o aquest programa podria ser un programa que després es transferís a tots. Que respon a una evolució social, perquè jo que sé, ara parlem de la intel·ligència artificial i fa tot just un any i crec que un mes o dos mesos, no teníem el ChatGPT. Només té un any i dos mesos. La intel·ligència artificial és diferent perquè és més antiga, però el chat només porta això un any i dos mesos. Quan un és conscient, veu que aquí ve una riuada, aquella que us explicava abans, i atents perquè les riuades s'han de també poder aturar, pensar, pros i contres, pel sistema educatiu, la visió ètica que això comporta i tal. No sigui el cas, i que ningú s'ofengui, que a vegades, sense adonar-nos, es fiquem, el que jo anomeno, però és un exemple per il·lustrar, en la roda de hàmster, i en comptes de tenir la mirada des de fora com a líders i directius que som d'un centre educatiu, ens fiquem dintre i comencem a fer passes i a córrer molt pensant que avancem, que innovem, que canviem, que fem millora contínua i l'únic que fem és estar en el mateix lloc donant voltes.
Lo de l'exemple del hàmster, que ningú s'ofengui, és perquè pot servir per il·lustrar el que ens passa sense voler a vegades. I jo demano que hem de posar-nos amb una visió holística i global fora, mirar el que ve, analitzar-lo, donar-nos un temps, reflexionar i provar coses i demostrar amb evidències que això pot funcionar, pot anar bé, pot no anar bé, perquè sí, perquè no, i fer el que diem preguntes interrogatives o hipòtesis de treball perquè aquell procés innovador pugui portar-se a bon terme. L'altre són improvisacions i això no va bé amb la innovació, val? No casa. Que condueix a obtenir una millora de tot l'alumnat, també ho dèiem abans. L'excel·lència, la millora contínua, els bons resultats són per tots. No podem deixar a ningú fora. El que sí que s'ha d'adequar és quina mesura, quina metodologia aplico jo per a aquest grupet d'alumnes i aquest altre. I en una classe hi pot haver-hi tantes metodologies i tantes formes de treballar com individus hi ha. També ens passa als docents. No tots aprenen de la mateixa manera. Uns són més sistèmics, uns altres són diguem, de persones que ho capten a la primera o d'una visió més holística o més artística. Bueno, l'aprenentatge com la de la lectura i l'escriptura pot ser d'una manera o d'una altra. I a vegades és més global i a vegades és més concreta. Pues aquí passa el mateix. Amb l'ecosistema on estiguem, recordeu que la millora i la innovació que voldreu fer ha d'estar adequada al vostre entorn i al vostre ecosistema, on han de participar les institucions que allà hi estiguin. Més igual si hi ha associacions, més igual si hi ha fundacions, més igual si hi ha empreses, si hi ha un ajuntament, si hi ha qui sigui que aporti o una universitat que pot aportar. Vale? I després això ha de ser transferible, perquè un element del perfil innovador és tenir les ganes de comunicar. I comunicar vol dir traslladar aquesta visió creativa que hem treballat, que és un altre dels elements del perfil innovador, i poder traslladar-lo a les altres persones. Aleshores, aquí ho fem pel centre educatiu, però també, i aquí ara soc Sistema Educatiu de Catalunya, també pel conjunt del Sistema Educatiu de Catalunya, és l'ASE. Perquè, clar, jo miro en perspectiva global de sistema o de servei educatiu o servei territorial, i vosaltres mireu de la vostra localitat i del vostre centre on està, però també enxarxat amb els altres centres d'educació infantil, primària, secundària, d'adults, de formació professional, tot el que hi hagi en la vostra estructura, del vostre municipi i del vostre entorn. Perquè, si no, de vegades ens quedem que la innovació és una cosa com d'un microsistema i està entre un mesosistema i un macrosistema. Val? I ara vaig a un element que abans ja us insinuava i aquí ho poso en vermell perquè crec que és unes pistes per veure què és la innovació realment. Diu, la innovació és un procés sistèmic i planificat que està diametralment oposat a la precipitació, la immediatesa i les presses. No pot haver-hi immediatesa, no pot haver-hi presses i tal. I el rigor metodològic. Ha de treballar-se amb rigor. Si això no ho fem així, amb evidències, amb avaluació, doncs ho sento, no estem preparats, doncs aturem-nos, quan estiguem, entomem un tema, un projecte, un programa i tal. Clar, l'avantatge d'un programa és que t'ho donen dissenyat a alguna altra institució i t'enganxes amb ella. I vull dir que el rigor i la forma de treballar potser ja està. Però si el projecte és vostre, us demano, si us plau, que intenteu posar aquest rigor i aquesta precipitació no estigui. I ara, una altra analogia, ja veieu que a mi m'agraden molt les analogies, perquè a vegades il·lustren i si a algú no li serveixen, doncs que les deixi a banda, que és com una pluja fina que impregna la institució educativa. O sigui, que innovar no vol dir que d'avui per demà jo canvio la meva mentalitat, canvio l'estructura, sinó que és una visió estratègica que va caient i va mullant la institució, les persones, i mica en mica es van fent canvis. Ara bé, i amb el mateix símil, a vegades hi ha persones que porten paraigües. A vegades hi ha qui porta un chubasquero d'aquells, un impermeable, que no vol mullar-se, però el cap sí, però el cos no. I altres que diuen, jo vaig a pèl, no em poso res, vull mullar-me perquè vull transformar, vull millorar la meva institució. Servint aquest símil també de que alguns sempre van amb paraigües, altres prefereixen mullar-se una part del cos i altres no, i altres diuen jo vull mullar-me tot per impregnar el canvi i la millora, això vol dir que ho podem fer segons estiguem disposats, la predisposició dels individus. Val? Abans una mica més, sempre a mig llarg termini. Mig llarg termini vol dir entre 3 anys. Si un vol canviar l'estructura del seu institució, centre, d'avui per demà, no. Hi ha alguna pregunta?
Sí, mira, el Felip Monclús demana què vol dir mesosistema i macrosistema. Perfecte. Doncs, no et sento ara? Sí. T'he perdut, la veu? T'he perdut la veu. He sentit lo del micro, meso i macro. Em sents ara, Manel? Macro i mesosistema. Sí, ara sí. Macrosistema i mesosistema. Ho he entès? Hi havia alguna altra pregunta més? No, hi ha algun comentari que és molt interessant. Doncs, si vols llegir en veu alta. Tot el contingut que vas dient. Vale, vaig a respondre primer aquesta clarificació, perquè, clar, és evident que... fixeu-vos, un macrosistema és el sistema a nivell global. Diríem, per exemple, fent el símil, seria tota la institució educativa de país, de Catalunya. I això seria la macro. El meso ja va més a tocar, per exemple, podríem dir els serveis educatius d'una zona i d'un determinat indret d'un servei territorial. No? En tenim 12, doncs podríem parlar del meso. I després hi ha el micro, que aquí estaríem parlant dels centres educatius, on podeu estar cadascú en una població determinada dintre d'un servei territorial. Doncs jo us demano que vosaltres us toca fer aquest treball més micro, perquè ho heu de fer. Ara us demano sempre, i crec que insistim prou, amb els agents i amb la xarxa, perquè hauríeu de fer-lo no com a únic centre de primària o de secundària del territori, aquell on esteu, d'aquella població, d'aquell d'allò, sinó que ajuntar-vos dos o tres centres, un municipi, i fer un projecte o un programa d'aquests i desenvolupar-lo plegats. Per exemple, en el PACTA i en l'STEAM, que eren dos programes d'aquests que ara us podeu apuntar a partir del 2 fins al 22 de maig, del 2 d'abril al 22, una característica que hem posat és que si trobem centres que es presenta un centre de primària amb un centre escrit, un centre que vincula d'allà del mateix territori i es presenten els dos al mateix programa, li donem punts. Perquè el que ens interessa és que aquests nens que van de 6 anys fins als 16, si han de canviar perquè no és un institut escola que ja ho té incorporat i ja estan els dos, doncs puguin continuar amb aquella mirada, no sé, de l'estincat i la puguin continuar si han fet un treball de les matemàtiques, les ciències, la tecnologia, l'enginyeria i les arts. STEAM té un any i mig, Doncs que ho puguin treballar plegats. Doncs aquesta és la idea, Crec que haurà quedat una mica més clara. Perdoneu si de vegades dono per sabut alguna cosa i val la pena que ho clarifiqueu, Moltes gràcies per l'aportació. El concepte d'innovació, fem un passet més enllà, diu, té uns principis que orienten la innovació educativa. I vaig a insistir-los, tot i que jo crec que ja els he anat dient, però jo crec que veureu que això és importantíssim. El tema de la innovació educativa com a equitat, igualtat d'oportunitats i socialització democràtica del coneixement. Aquest és important que potser no he parlat tant. El coneixement s'ha de poder socialitzar i que hi hagi una igualtat d'oportunitats és important. De manera que un alumne que poder pels seus recursos, pel barri on viu, per la seva situació de complexitat, a la que sigui, no té accés al coneixement, l'escola ha d'igualar i ha de poder permetre que ho tinguin. De vegades, doncs, pels recursos econòmics, perquè pot tenir extraescolar pagades, perquè pot fer una acadèmia de no sé què, alguns nanos no ho tenen. Hem d'assegurar-nos que l'accés a la part del coneixement i a les competències sigui per tots els alumnes de la nostra escola o institut. ¿Vale? I l'avaluació, que ja crec que l'he dit prou, i la transferibilitat. Recordeu que transferibilitat vol dir allò que jo he provat i he demostrat ho passaré a un altre centre o a uns altres centres perquè ells puguin aprofitar-se. Més igual si són estades o visites, que estaria molt bé, o si és a partir de jornades, fòrums, en el qual expliques l'evidència i les presentes als altres, com jo ara us explico algun exemple per fer més il·lustratiu i no tan avorrit, diguem, la sessió. La innovació educativa ha de respondre a la demanda social i educativa objectiva del nostre entorn, però, ojo, que l'entorn té uns valors i té uns principis rectors, igual que ho té la LEC, la Llei d'Educació de Catalunya, però el que no podem, i aquí sí que us demano que sabeu dir no algunes vegades, no podem fer que tot el que hi ha fora entri al centre i ens obliguin a que tot ho hem de fer nosaltres, ho hem d'entomar nosaltres i tal. En col·laboració, sí. Per exemple, abans posava exemple dels Mossos que venen a fer internet segura. Doncs, bueno, sí, però tu vens i m'ajudes a formar alumnes i després els alumnes, no sé, de tercer de l'ESO ho expliquen els de primer. Però el que no pot ser és que em deixis aquí el tema i diguis, bueno, jo me'n vaig que ja t'ho he deixat anar com a equip directiu. No, perdona, m'ajudes? Tu ets l'expert en això.
informació. Jo potser no en sé. O la infermera de no sé quin tema, el tabac, el consum de no sé què, el que vulgueu, eh? Exemple podria ser. Valors i principis, que a vegades els hem deixat a una banda i hem de tornar a recuperar-los. I aquest marc de la innovació educativa. Està escrit en el 2017, després us ho explico, ho veieu allà i ja ho mirareu. Però on hi ha una mica el marc i totes les coses que hi ha. Amb una millora pels resultats educatius, recordeu. Millora. Millora no vol dir canviar-lo tot d'avui per demà. Torno a insistir, que a vegades jo crec que ha estat mal entès la innovació educativa amb el canvi. I ara us passaré al marc de la innovació pedagògica. Veig que torno a tenir el mateix errada abans. Ah, no, aquí no. És que hem passat del concepte d'innovació pedagògica versus innovació educativa de Catalunya. Aquí us situo només perquè ho veieu, ja us ho mirareu per anar més ràpids. La innovació educativa de la LEC, l'ordre d'innovació anterior a aquesta del 2024, era del 2015, fixeu-vos si ha plogut i l'hem canviat ara. La llei de la formació i la qualificació professional, que és de la FP. El marc de la innovació, que és del 2017, que us estava dient ara. Criteris i instruccions que surten des del 2018 i molts anys abundant. Al maig, no, al juny, crec que cap al 9 de juny aproximadament, més o menys, sortirà, per aquells vols, vull dir, potser serà el 10 o el 12, o sortirà les instruccions d'inici de curs. Quan surtin, mireu l'apartat de l'innovació educativa perquè aquí donem aquestes claus que avui us estic explicant, les posem allà perquè siguin coneixedors tots. El decret d'ordenació del 22 i ara, si passem, veurem que tenim aquesta ordre que hem explicat i aquesta ordre que hem explicat, el que és important és que també tenim un mapa de la innovació educativa de Catalunya. Actualment encara posa innovació pedagògica i per això ho mantenim, però és un mapa on veureu que podeu trobar les pràctiques educatives, els projectes educatius de diferents centres que s'han presentat i tenen el reconeixement d'innovació. El reconeixement és, ja ho tenen, des de l'any 2015, si no recordo malament, els primers que ho van tenir, i els programes que han estat fets. Però ara tenim una pestanya que l'hem generat ara fa uns dies, que és de xarxes. Tenim 21 xarxes educatives i ara tenim aquesta pestanya. Si anéssim ara a aquest mapa de la innovació, no m'aturaré, però podeu picar, quan tingueu ara aquest power, després picar o posar mapa de la innovació pedagògica i mentre m'escolteu el podeu anar tastellant. I aquí intentem actualitzar, a vegades no va tan ràpid com desitjaria. I després teniu la innovació educativa al portal d'ISTEC i al portal del departament, que seria la intranet. Aquí, si piqueu aquests enllaços que us he posat aquí, veuríeu allò, on es fa la llum, simbòlicament, que la llum és la llum de la innovació. I és innovació educativa, perquè ara hi ha els serveis educatius i també hi ha el personal d'acció educativa que entra a formar part d'aquesta part. Àmbits de la innovació. I ara aquí no us perdeu amb aquesta explicació. Àmbits de la innovació són tres. I ara, si a algú li serveix lo del macro, meso i tal, els veieu aquí. Sistema educatiu de Catalunya seria el macro. El meso seria aquest entorn més local, territorial. I després la comunitat educativa, que seria el vostre centre pur i dur de cadascú de nosaltres. I fixeu-vos que això són el marc amb el sistema educatiu i tal, i aquests àmbits. I en tenim tres àmbits que aquesta ordre desplega i explica, i ara més o menys us anuncio i després us passo una diapositiva més. Les metodologies i els recursos és un àmbit on jo puc fer innovació i podria agafar només aquest, àmbit 1, i res més, o podria agafar aquest amb, jo què sé, la relació amb el meu entorn i l'ecosistema, o podria fer amb l'organització i la gestió. Jo puc fer un puntet, un focus, o fer diversos d'aquests àmbits. Jo us demanaria que si no sou centres experts que ja heu treballat innovació i potser ja teniu una expertesa molt important, agafeu un petit focus. Vull canviar alguna cosa de la gestió del meu centre. Vull canviar alguna cosa del meu entorn i del meu ecosistema perquè millori la imatge del meu centre, perquè teniu una imatge de que són un centre que no sé què fem, o d'alguna metodologia concreta o d'alguns recursos concrets. No us enfresqueu en fer 50.000 coses perquè de vegades això no arriba. Aquí ara, aquesta diapositiva que us he posat, està més o menys explicat cadascun d'ells, quin és el rol docent, quin és el motor, la guia, tot això, però com que prefereixo avançar perquè almenys us doni les pinzellades i arribem a l'avaluació, aquí veieu que són els àmbits de la innovació educativa
I eren aquests tres que, fixeu-vos, que estan molt relacionats i que aquí els teniu una mica més desenvolupats perquè, quan després tingueu temps, els pugueu consultar. Recordeu que en una hora i mitja podem donar pinzellades. I després dono el meu correu electrònic i, si algú té alguna pregunta o alguna cosa, li puc clarificar. Clar, si em pregunta, me pots explicar tota la sessió de l'altre dia? Diré no. Però si és algun tema puntual, com ara dic el company, no tinc cap problema en respondre-li a partir d'un correu o el que sigui. Ara hi ha les modalitats. Abans eren els àmbits, ara són les modalitats. I aquestes tres modalitats que estan en les bases reguladores d'aquesta ordre i que ha sortit en la convocatòria unificada de programes d'innovació educativa, són tres. Els programes d'innovació els liderem des dels serveis centrals. Són concretament 22, 11 per l'FP i 11 per l'educació infantil, primària, secundària, etc. I tal. I tu et pots apuntar a un d'ells, màxim dos. Si us plau, si és d'aquells que demana que ve un ambaixador, una persona, un guia, ajudar-te, com el faig, com no sé què, el faig no surt ara, però si esteu ja apuntats, aquests amb un teniu prou. Si a canvi heu agafat dos no massa implicats, doncs podeu agafar-ne dos. ¿Vale? Però ojo amb l'activisme, ojo amb la visió de que ho podrem fer tots. I els equips impulsors o els grups de treball de cadascun d'aquests programes hauria de ser un membre de l'equip directiu i un petit equip entre 3 i 5 persones. Clar, si el centre és molt gran i té 150 persones, doncs aleshores poden ser 5 o 6. Si el centre té 30 persones, doncs a la millor amb 3 i un membre de l'equip directiu o dos i un membre de l'equip directiu ja està. Però ojo, que ha de tenir com a mínim 3 o 4 persones. Un programa, un projecte no el pot liderar una única persona, perquè se'n va, es fa el concurs de trasllat i s'ha acabat el programa o el projecte. Això són programes d'innovació. ¿Vale? Després hi ha els projectes. Els projectes són iniciatives de centres o de grups de centres o d'un municipi o d'un petit entorn. I aquest és el que jo us demanava abans. En aquesta nova ordre hem dit que, si us plau, surtin i emanin més de baix cap a dalt. Ara el que fem cada 2 anys és reconèixer projectes que ja heu fet i intenteu justificar si aquests projectes que heu fet tenen un reconeixement d'innovació. Però quin problema hi ha? Que com que algú no li ha acompanyat ningú, quan valorem el projecte, acabem dient això no és un projecte, és una pràctica, que bueno, encara t'ho donarem com a pràctica, o això no és un projecte d'innovació. I això ens sap greu. I el que busquem ara és que emanin els projectes dels centres i els anem acompanyant any rere any. I amb un altre canvi molt important és que a partir d'aquest any, els que es presentin aquests 22 programes, podran tenir el reconeixement any a any en hores i crèdits. I és un canvi que hem fet. La GAI, que és l'aplicatiu que tenim dintre del Servei d'Innovació Educativa, te reconeixerà cada any una certificació. I si només estàs un any, com a mínim la tindràs a l'any. Fins ara, teníem un problema que és que havien d'aguantar 3 anys i si el profe no aguantava no s'emportava res. I ara, amb aquesta ordre canviada del 2015, hem aconseguit això. Que sigui pel personal PAE, que sigui pel servei educatiu, que sigui per tots els docents, només faltaria, però que a més te la reconeixin cada any i cada any te donarem un número de crèdit i d'hores. I aquests crèdits i hores que sortiran publicats d'aquí a un temps, doncs tu els tindràs. Si l'any següent continues, doncs tornaràs a sumar més. I així, durant els 3 anys d'un programa que dura com a mínim 3 anys. Projectes que emanen dels centres. I les pràctiques educatives. Com que un any fem projectes i un pràctiques, aquest any hem reconegut les pràctiques de fa 2 anys, de l'any passat, i fa 2 anys, i 3, i els projectes seran l'any vinent. De manera que ara ha sortit publicada abans d'ahir, van publicar, no, ahir, crec recordar que va ser, les pràctiques educatives de referència. Es van presentar, crec que eren 404 docents, amb 75 pràctiques, i així de memòria hem reconegut 200, crec que són 202, si no recordo mal, o 204 mestres, que ara podran ser també PAES i personal de serveis educatius. Però que han fet pràctiques. El que passa és que quan analitza les pràctiques, que molt important, les pràctiques són 2 o 3 mestres, no sé, de matemàtiques en l'educació infantil. I fan una pràctica d'algú innovador, però de matemàtiques en educació infantil. O milloro, jo què sé, en educació visual i plàstica de secundària, algun element. O els mestres de primer, segon i tercer i quart farem un canvi metodològic de la tutoria. L'orientació, una altra, l'orientació en els nivells de tercer i quart de l'ESO abans de que se'n vagin a un altre centre educatiu. Són coses de pocs mestres o profes
direm docents en general, i, evidentment, per un àmbit concret molt petit. I això són pràctiques. El projecte és de centre. Eh? Si el projecte no el dona el vistiplau el director del centre i està dintre de la seva programació i memòria anual i de, o del projecte educatiu, no se'l pot reconèixer com a projecte, perquè ha de ser de centre i ha d'implicar, doncs, no sé, tota la primària, ha d'implicar allò que sé, el canvi de, jo que sé, ara treballem per àmbits, abans treballàvem per matèria, jo que sé, el que vulgueu. Sí? Avanço una miqueta més. Aquí està l'explicació, jo ja us l'he resumit, de la nova ordre. I una altra part important. Hem creat com a tres tipus de convocatòries. La convocatòria unificada de programes, que és la que acaba de sortir ara i teniu possibilitat d'entrar en algun programa fins al dia 22 de maig amb una sol·licitud, es fa per Evalisa, i si algú és d'un centre concertat, doncs es fa per la via alternativa que ells tenen. I la convocatòria de reconeixements de les pràctiques i els projectes, que es fa bianual. Si tot va bé l'any vinent, farem projectes. No ho puc assegurar perquè encara estem en les properes eleccions, però això és com ho estem fent actualment. I molt important, l'última, que és la que volem desenvolupar. La convocatòria de suport a la innovació educativa de centres i serveis educatius. Perquè manin de baix cap a dalt, crearem una convocatòria en la que us demanarem: tens algun projecte o has fet o i voldries fer a partir d'ara un projecte seguint aquelles evidències, aquella avaluació, allò que m'he anat dient abans, per poder desenvolupar-lo i intentar que això sigui així. Manel, digues. Hi ha una pregunta. Digues, digues. Escola als Rallers, sí? Que diu: en quant cedeixin amb més hores, a què es refereix? Les hores entenc que és pels crèdits i les hores. Fixeu-vos, sí. Fins ara el reconeixement de la innovació era l'acabar un programa de 3 anys i te donaven un certificat a la GAI que deia: he acabat el programa de formació dual de l'FP o he acabat el programa de, lo que sé, PACTA o el d'escola no sé què. I tu acabaves aquell, ARAR, per exemple, 3 anys i tal. Docent que no arribava als 3 anys perquè es marxava del centre, el feien concurs de trasllat, tancava el centre, el que fos, se quedava sense. Encara que la memòria fos aprovada, ell no havia fet 3 anys i acabava. Ara farem que cada crèdit siguin 10 hores d'innovació. A part de les de formació, perquè la majoria de programes tenen formació associada, però la formació també te la donarem. Però crèdits d'innovació. I tu acabaràs un any i si, m'ho invento, perquè encara no està definit, ho estem definint en aquests dies amb totes les unitats, vol dir tots els serveis de la casa que tenen programes d'innovació, i hi ha una trentena que tenen, doncs imagina que, m'ho invento, donem 4 crèdits d'innovació per un any. Doncs tu te n'aniràs amb 4 crèdits. Però és que, a més, podràs ser el coordinador o el participant. Com podeu intuir, si fos el coordinador, doncs a lo millor són 50 i el participant 30 o 40, m'ho invento. Doncs, i serà 4 crèdits, 5 crèdits, 3 crèdits, el que sigui, i l'equivalència són 10 hores d'innovació per cada crèdit. Per fer un símil, seria com en els estudis universitaris els crèdits i hores de les universitats. Però són crèdits d'innovació. I el sistema de tot l'estat espanyol es regeix pel mateix. I a partir d'aquest any, per primera vegada a Catalunya, estarem així. Vale? I a més, tindrem un element molt innovador, que és que el personal PAE i el personal de serveis educatius, a part de tots els docents, també ho podran tenir, que això no ho té ningú a dia d'avui, que jo sàpiga, de cap comunitat autònoma. I també pels programes internacionals, els Erasmus i els Twinings. Vale? Ho dic perquè també són programes d'innovació. Però bueno, ara només per insinuar, crec que he pogut explicar. I fixeu-vos, l'article 84 i el 85 estem intentant desenvolupar-los i concretament aquí hi ha algunes coses importants. Estem buscant el que ara nosaltres diem anfitrions, perquè no li podem dir l'article 85, centres de referència educativa temporals d'algun tema. Ara, per exemple, jo podria explicar els del PACTA, que han fet 43 centres, si no recordo malament, d'anfitrions en estades perquè en algun focus dominaven algun tema, però encara aquesta ordre no estava desenvolupada, però espero que aquests o altres centres com els que esteu aquí podem acabar donant-vos la categoria de centre de referència educativa temporal, serà 3 anys, seran els anys que siguin, sobre un tema, sobre algo que demostreu una expertesa i podeu il·lustrar i traslladar i transferir aquest coneixement i aquestes idees d'innovació a altres centres que potser estan començant. ¿Vale? I després, la part que diu a dalt, el 84.2, que diu: l'administració educativa ha d'establir línies d'innovació en col·laboració amb
institucions educatives, universitats i altres entitats i articular sistema d'ajuts. Doncs el que estem buscant ara, una part ja l'estem fent des de fa molts anys, que és universitats, fundacions, associacions, empreses, qui vulgui col·labora i fem programes i projectes junts, però el sistema d'ajuts és aquest sistema de suport a la innovació que us deia fa una estoneta. Vale? Aquella part última que fa dos diapositives o una estava i deia el suport. Doncs els ajuts, que està traduït del sistema d'allò, és la part que volem fer. Avanço al perfil innovador. Fixeu-vos, el perfil innovador, i això és molt important, té primer tres eixos o nivells i estan per fora. La persona orientada a l'acció, l'acció innovadora, s'entén, és qualsevol docent i sobretot els que sou líders, un cap de seminari, un cap de departament, un cap d'àmbit, un cap d'un nivell educatiu, de primària, el que sigui, o un director, cap d'estudis, coordinador pedagògic, secretari, qui sigui. Alguna persona que lidera i entoma. Després, l'equip cooperatiu. Cooperatiu, que recordeu que aquest equip cooperatiu seria un equip impulsor d'algú d'innovació on seria sobre un element de projecte que vulguin desenvolupar. I, per últim, l'organització sostenible, que és aquella que lidereu els directors, directores, amb els vostres equips directius i amb els vostres equips de coordinadors, que en teniu molts i són molt importants i jo crec que no havia dit gaire d'ells fins a aquest moment. Un bon equip de coordinadors, del que sigui de nivell, de riscos laborals, vull dir, cadascú que se'ls busqui de qüestions digitals, és importantíssim en un centre i és un segon nivell que ajuda molt a l'equip directiu i lideren molts temes i gràcies a això els centres som el que som i som una passada. La següent corona són les capacitats claus que hauria de tenir per tenir aquestes competències del perfil innovador. I en són 8. Ara la cito, no crec que ni puguem passar un vídeo que volíem passar perquè ja m'he enrotllat massa. I ja començo. Aprenentatge autònom. Perdó, autoorganització, que té a veure amb vosaltres. L'aprenentatge autònom que va amb la llei el decret d'autonomia del 2010 que abans anunciava. La creativitat i la comunicació que la s'ha anunciat fa una estona. ¿Vale? Creativitat és tenir idees i saber comunicar-les. Comunicació és el segon, casualment. Treball en equip, que sí que he dit diverses. Capacitat de fer xarxa, que ara li dedicarem una estoneta. I després, captació de tendències. Un equip directiu ha de captar les tendències, igual que ara fem nosaltres com a Servei d'Innovació i Subdirecció General d'Innovació i Formació, que el que busquem són les tendències que hi ha. I amb una assumpció i gestió de riscos, perquè evidentment res és a l'atzar. Hi ha riscos, però també riscos són oportunitats, com deia al principi. I després, les actituds que tothom hauria de tenir i haurien d'estar entrellaçades amb les capacitats. No són separades, com es veu en aquesta diana, per dir-ho d'alguna manera. Curiositat, empatia, tolerància, obertura, adaptació, mentalitat oberta, sentit crític, el teniu. I això és per l'acció innovadora. O sigui, que algú que vulgui ser innovador s'haurà d'emmirallar amb això. Clar, que ningú s'espanti de dir jo d'això en tinc 4. Cap problema, potser jo en tinc 3 i veig pitjor que vosaltres. Però el que es tracta és treballar perquè aquelles 8 capacitats i aquestes 10-12 actituds les comencem a tenir, que alguns ja les teniu i potser estan en un 50% i és desenvolupar-les. I els vostres equips també. Val? Això és de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, no és meu. Val? El vídeo introductori me'l passo perquè, no sé si ens dona temps. Què vols fer, Teresa? El passem o...? Com vulguis. Val, fem-lo perquè el vegin i aquest és el que explica una de les 8 i després tindreu l'enllaç i els podreu mirar. Vale? Intentem veure si surt i són 2 minuts i a veure si ho escoltem. Un momentet. Sovint, quan parlem d'innovació, ens ve a la ment la creativitat i la inspiració. Però la innovació té a veure amb la implementació, amb els resultats. Per implementar polítiques i serveis innovadors, es requereixen persones amb capacitat per estructurar el procés de treball i identificar els objectius i la finalitat de l'acció.
Persones autoorganitzades per trobar les estratègies, el temps i les eines necessàries per tal d'ajustar els objectius i les expectatives d'una acció o d'un projecte a les possibilitats reals de consecució. Si aquest domini dels fluxos de treball i de l'administració i control del temps d'execució hi afegim la capacitat per comprendre i generar compromisos a l'entorn de la missió del nostre projecte i de fer que tota la gestió procedimental encaixi amb l'autèntic propòsit de servei públic que dona valor a la feina, estarem construint entorns i equips orientats a l'acció. Estarem en condicions de produir resultats innovadors. L'administració és un sistema que funciona amb altes dosis d'autoorganització. Mètode, autodisciplina i atenció plena són la base de l'èxit de qualsevol projecte. Per això, els futurs possibles s'escriuen des del rigor i el compromís de l'avui. Molt bé. El temps s'anava una mica, no sé si em sentiu, el temps s'anava una mica desplaçat perquè va uns 20 segons amb diferència de la imatge. Et sentim bé, eh? Sí? Doncs sí. Avancem una mica. Estaven en aquestes competències i capacitats que tindríem bàsiques. Mirem de projectar novament ara amb tranquil·litat, i recordeu que aquí estava l'autoorganització, l'aprenentatge autònom, la creativitat, la comunicació, el treball en equip, la col·laboració, el fer xarxes, que ara entrarem, les tendències i l'assumpció de riscos. Passem una mica més enllà i me les passo, totes aquestes diapositives, i anem a les dimensions, vale? Les dimensions de la qualitat educativa d'un centre, almenys per anunciar-les. Vale? Abans hi havia àmbits, si us recordeu, i ara 5 dimensions de la qualitat educativa. Si jo vull ser un centre que vull treballar per una millora en la innovació i una millora contínua del meu professorat, en tinc 5 dimensions que estan entrellaçades. Vull dir que això s'ha de quedar clar, però aquí la separem una mica perquè es vegi. Primer, la del propòsit educatiu, que és la missió i la visió d'aquell centre, el que diríem el projecte educatiu. Clar, amb allò de vegades ja tenim prou per dissenyar-lo bé, per pensar-lo bé i tal. Però si ja ho teniu ben treballat i ben d'allò, que segurament és el cas de molts de vosaltres, després amb un projecte de direcció concret, us demanaria que de les 4 restants, o les pràctiques educatives, que aquí penseu que hi ha la personalització, les metodologies, els recursos, hi ha molta més teca, eh? Això em sembla que són unes 70-80 pàgines que s'està desenvolupat tot això, eh? És un treball nostre. Després hi ha l'organització del centre, gestió i organització del centre, i aquí no cal dir-ho. Després hi ha l'element de les xarxes i l'ecosistema, perquè és aquesta relació amb el rigor i amb la relació dels altres agents de l'entorn que han de participar del centre. Res de ser un microsistema que ens quedem mirant-nos al melic. I després, l'avaluació en general. Aquí parlem de l'alumnat perquè ho estem mirant com a centres, però recordeu que és l'avaluació de tots els processos, tant de l'alumnat com del professorat, com dels programes en general. Val? Avancem una mica, però fixeu-vos que aquí busquem aquests elements de qualitat. El model de l'educació i les xarxes. Val? Aleshores, em passo alguna diapositiva que després les podreu mirar i vaig a els riscos i les amenaces. Dic alguna cosa dels riscos i les amenaces, passo alguna diapositiva que no ens donarà temps i valdria la pena que, després les podré mirar, ens parem amb aquests riscos. Fixeu-vos, hem dit que una de les capacitats que era aquesta de les amenaces o els riscos que es poden veure. Però també jo sempre ho miro com una oportunitat i un benefici. Clar, tenir pors i inseguretats és humà, eh? I també per fer innovació i per fer millora i per fer canvis. Però el canvi s'ha de veure que aquesta inseguretat a vegades i aquesta por no ens ha d'aturar, ens ha de fer esperonar per dir, bueno, tinc por perquè tinc incerteses, no sé si anirà com jo penso, com no. Bueno, doncs a vegades s'ha de tirar una mica endavant, mesurar evidentment les coses, treballar en equip amb els altres i intentar-lo. Molt important, no ha d'haver-hi personalismes. Això és un treball, ho hem insistit fins a la societat, d'un equip que lidera i que està liderat per l'equip directiu, però després amb un equip de coordinadors, d'equip docent, de claustre, val? On aquí teniu un llistat, i no faré més esment del que hi ha, però on no ha d'haver-hi segregació, la competitivitat, i teniu la visió positiva al costat, perquè jo crec que després millorar els resultats, generació de satisfacció, promoure la millora contínua, petita però contínua. És
com avançar en una espiral que us hauran explicat infinitat de vegades, però sortim de la roda del hàmster. Estimulació i desenvolupament professional, creació d'una cultura del centre. Dos coses molt importants a la cultura del centre. Ha d'haver-hi una visió, diríem, positiva, però també una visió de que el centre ha de tenir un clima i un clima de benestar, i de benestar per tota la comunitat educativa. I així construïm una cultura de centre. La cultura no només és allò que es veu, a vegades la cultura està oculta, i a vegades hi ha coses que no es diuen, que no es veuen, però tothom percep. Aquesta cultura que diríem que està amagada és la que també s'ha de controlar com a equips directius. Us ho explicaran segur que en els cursos de direcció, si no us l'han explicat ja, però fixeu-vos que ha d'haver-hi un clima i un clima de convivència clar per tots. Vale? I al final us he posat aquí una vinyeta i també una frase on la Caterine explica que ensenyar, jo diria que és el trabajo más emocionante del mundo. També és el més difícil. No perdeu de vista que ser docents és emocionant. La passió que segur que desperteu i que no us puc escoltar avui, però segur que la teniu. Ara bé, també és difícil perquè treballem amb persones i la persona no es controla com un objecte. I aquí, de vegades, doncs, hi ha inquietuds, els ha passat una cosa negativa, la família ve no sé què, s'han quedat sense feina a casa. Aquestes inquietuds també es traslladen a dificultats, no? Avancem. Important allò que diré ara de les fases que hi ha en la innovació educativa. Allò, com dic jo, és una pregunta d'examen, val? Hi ha com a 10 fases i les vaig anunciar perquè gairebé totes s'entenen. Primer és la detecció de necessitats. Tu, abans de fer una innovació en el petit àmbit o petit focus que vulguis posar, has de veure la detecció de necessitats, igual que fas en el projecte de direcció. Després hi ha una proposta inicial basada en una cosa que anomenem la teoria del canvi. Podeu posar després teoria del canvi, avaluar i veure que això va sobre oportunitats i sobre aplicar un parell de focus on ha d'haver-hi un parell d'hipòtesis per intentar treballar en aquesta teoria del canvi per després poder transformar el vostre centre en aquell petit focus, un o dos, amb unes preguntes indagadores, unes preguntes d'aquelles que de vegades val més la pregunta que tot el treball fet, no? Després, concretar aquell disseny de la proposta, doncs jo voldré fer un programa, un projecte d'inclusió que treballarà no sé què aspecte concret. El debat i la validació i els compromís, on s'ha d'arribar al consens, que veureu que està escrit per tot arreu, però de vegades hi ha dissensos, vull dir, de vegades no ens posem d'acord. Ara, sí que per avançar ha de ser la visió majoritària, però no perquè sí, sinó perquè hi ha alguns arguments que ho justifiquen. S'ha de debatre, s'ha de validar, no s'ha d'imposar res. I de vegades, si no estem prou madurs, s'ha de dir renuncio a fer-lo aquest any perquè d'aquí un any ens avancem tots. Jo recordo que això ho vaig aplicar una vegada en un consell escolar on vaig guanyar la proposta que feia, però com que estava tan ajustada que era un 55-45, vaig dir, tot i que he guanyat com a director amb la proposta que he defensat, no estem prou madurs i ho deixo un any més perquè tots d'aquí un any, al maig, el 15 de maig de l'any següent, haguem millorat i sigui ja una proposta del 75-85% en les famílies. Tothom va aplaudir, fins i tot els que estaven en contra, perquè va descol·locar a tothom. Però jo practico això. Si no estem prou madurs, si tothom no està a favor, tampoc cal aplicar les coses per ordeno i mando. Encara que hagis guanyat per un vot o per tres o per cinc, ha d'haver-hi una proposta consensuada d'allò d'un 66, un 75%. Si és un 55, és poc madur, millor treneu a treballar, treballeu plegats, el tema que sigui, i d'aquí un any no serà 75, potser serà 90, perquè la gent ja està convençuda. El que passa és que potser no es coneixia prou la proposta o el que sigui. Implementació és posar-lo en pràctica. Monitorització és aquest seguiment i com si fos el monitor dels metges, no? Per veure que batega el cor, que entra oxigen. No sigui cas que el nostre projecte es mori i no ens enterem nosaltres, no? Pues recordeu allò de la monitorització. Després, el seguiment i l'avaluació que podran fer, pues, a vegades el grup impulsor, a vegades serà un ambaixador, a vegades serà qui sigui. El retiment de comptes que ho explicaven abans i després la consolidació, perquè a vegades hauràs fet 3-4 anys i encara no està consolidat aquell projecte d'innovació del tema. Però com a mínim sí que hauràs posat el focus i en uns anys més estarà consolidat i tindràs la capacitat de poder després transferir-lo a altres. Sí? Avancem una mica més. Aquestes 10 fases, és com l'ABC,
i hauríeu de saber. Aquesta me la passo, és molt interessant perquè està explicat una mica les 5 coses que... Sí, aquestes les vaig a dir. Descentralització, qualitat, simplicitat, sostenibilitat i comunicació. Si un projecte vostre no compleix aquests 5 ítems, que vam veure el nostre servei que havien de complir, apaga vai monos, deixa'l un any més, madura el mes, treballa el mes, el que sigui. Descentralitzar, qualitat d'allò que fas, simplicitat en els processos, que a vegades són molt complicats, sostenibilitat, això ha de poder ser pels anys venideros, si només és per 3 anys i després ja no ho pots fer, millor no ho fem, i comunica bé a tots els que fan. Que això està en un grau d'un 60-65%, endavant. Que no està, no ho facis. Aquí està explicat en les coses que fem nosaltres. Eh? I aquí sí que aquests enllaços us demano, si us plau, que quan tingueu temps, piqueu en els programes, en Escoles Verdes, no sé què, per veure algun dels programes que fem i que desenvolupem per si us pot interessar. Vale? I el Marc de la Innovació, que també està aquí, de l'any 17, que era del 2017. I anem un moment a les xarxes i després un moment a l'avaluació i m'agradaria si hi ha alguna pregunta. Primer, les xarxes, aquí teniu una imatge, que vol dir això. Jo sempre dic que les xarxes són com la X de xarxa que està duplicada en el nom. Val? Pues és una xarxa gran, una xarxa petita, però totes s'enganxen la X amb la X. Doncs les xarxes són una forma d'organitzar-nos i una forma de connectar amb els altres. Però de vegades connectem, fem el desenvolupament personal o professional del tema que sigui, la xarxa de competències, la xarxa de transformació educativa, del tema que us agradi. N'hi ha unes 21, ahir vaig conèixer la 22 i ja ens van demanar si la podríem incorporar i crec que està molt bé i segurament la incorporarem. Però la gràcia quina és? No que hi hagi 22 o 10 o 5, és que aquestes xarxes no es quedin només en el treball que es fa amb les persones que participen, que generalment són 2 o 3 d'un equip d'un centre i que es guarden com la informació, la formació, el treball que han treballat i que han desenvolupat la redundància, que han desenvolupat. I allò després no té treball al centre. Els grups impulsors es van crear perquè després del treball que es fa amb els tècnics que es treballa els programes que siguin, s'ha de treballar amb el claustre i després amb el consell escolar, amb la inspecció inclosa. Doncs aquí el mateix. Si una cosa que estem generant del tema que sigui, anem a posar el currículum. I el currículum té, doncs jo què sé, els 6 vectors, els 7 vectors. Si tenim els vectors i dels vectors només us ho quedem que els treballem aquelles 2 o 3 persones que va a la xarxa de competències, que abans es deia bàsica, ara ja es diu competències, i això no es trasllada amb un treball educatiu, valga la redundància, amb el centre, amb un espai dedicat per a aquest fi, on hi ha una fonamentació del que s'està fent i el per què, i on després volem transformar i canviar i millorar alguna cosa del nostre centre. Potser totes no, alguna, petita, però assumible, sostenible, que puguem desenvolupar. De manera que per entrar en un programa o dissenyar un projecte vostre d'innovació, el primer que heu de pensar és que les persones que liderin aquest projecte, i han de ser 5 o 6, segons la dimensió del centre, han de tenir un espai de setmanal per poder utilitzar-lo si cal, que potser serà quincenal, però ho han de tenir setmanal, per o pensar o per compartir. I com deia el Xavier Mercè, per pensar es pensa sol, però per enraonar es necessita l'equip. Doncs no perdeu aquesta idea, la vaig a repetir. Per pensar, jo em dissenyo aquestes diapositives amb vosaltres, per vosaltres, i puc pensar això. Però el que he fet o el que hem fet és compartir-los entre el subdirector, l'equip nostre, i al final surt més complementat amb les idees de tot. Perquè hem enraonat públicament entre tots sobre un element que és la innovació educativa. Doncs us demano que allà on tingueu i on estigueu i participeu d'alguna xarxa, no quedi com un element suelto. I als equips directius penseu que poques coses, però que arribin fins a l'última engruna del vostre centre i vagi més enllà de les tanques del vostre centre, però no només de les tanques del vostre intel·lecte, que ja ho deia abans, sinó que surtin de les parets i es puguin implicar. Val? Aquesta era una característica del centre on he participat els últims 16 anys que crec que vaig aprendre d'altres i vaig implementar alguna cosa més. Gràcies a el que vaig aprendre d'altres i el que vam implementar amb l'equip amb el que després vam estar fent-lo, vam poder tenir alguns reconeixements. Però el reconeixement era acompanyar i sortir de les nostres parets.
I quan dic parets no em refereixo a les parets físiques, eren les parets també mentals. S'ha de treballar enxarxat, s'ha de treballar amb altres agents educatius i s'ha de poder millorar l'ecosistema i el vostre entorn. I quan això ho aconseguiu, veureu que és pel bé dels vostres nens, dels vostres joves, dels vostres famílies i de la vostra comunitat educativa. Crec que ja hauria d'acabar, però vull dir quatre coses de la innovació. Si us plau, permeteu-m'ho i després si hi ha alguna pregunta. Diré quatre coses. Primer, què és l'avaluació segons aquesta mirada nostra? Un anàlisi, vaig a llegir-la, del valor d'una determinada actuació. Una determinada perquè és l'actuació d'un centre, d'una comunitat petita, d'un grup de professors, mestres, ¿vale? Per obtenir informació sobre l'assoliment dels objectius. O sigui, primer jo dissenyava uns objectius amb una hipòtesi i amb unes preguntes, que generalment sol ser una o dues preguntes d'aquella hipòtesi en la qual plantejo els objectius i treballo per un únic focus o per dos màxim. I sobre aquests objectius plantejo uns indicadors que hauré d'assolir. I aquests donaran uns resultats. I no hem d'enganyar-nos, no hem de fer trampes al solitari. Si els resultats durant 2-3 anys no són els desitjats i no hem fet reconduir els indicadors i el treball i el procés, vol dir que hem de tancar i apagar aquell centre i aquella proposta. Val? Per orientar la presa de decisions. Clar, si jo en un procés d'avaluació no faig després el feedback, quan veig què estic fent, com ho faig i cap on vaig, i no canvio, evidentment, la presa de decisions me la guardo. Això és fer trampes al solitari. Vale? Aleshores, l'avaluació ha de ser un instrument estratègic. Si la innovació era un procés sistemàtic, planificat, vale? De pluja fina que impregnava, l'avaluació ha de ser estratègic. Tothom ens passa el que m'ha passat a mi. Estan les últimes diapositives i és veritat que no puc parlar abans de l'avaluació que de la planificació, però evidentment no el podem menystenir. És el que ens dona la millora del centre, del projecte, de la pràctica educativa que jo estic desenvolupant. I alhora canvia les competències dels perfils competencials dels docents i del perfil innovador, evidentment, perquè parlem. I al final veurem si ja els resultats educatius milloren. I ho podreu veure en la diagnosi, les proves diagnòstiques, o també el podreu veure a les competències. Però és que el veureu en el clima del centre, en la cultura del centre. La gent desitjarà quedar-se al centre fins i tot per fer una festa, quan abans sortia per la porta quan arribava al final de les classes. Això és el que fa diferent un centre d'un altre, on hi ha una cultura de treball en equip, de ganes de fer pel bé de la comunitat, no pel bé personal. Això que faig jo aquí avui no és pel bé meu, és pel bé de tots. I jo guanyo perquè m'ajuda a reflexionar i aprendre de vosaltres. Però no guanyem, guanyem tots perquè és el que estem fent. Fases. Recollida d'informació, anàlisi de la informació i presa de decisions. Després, planificació, avaluació, tal, totes les que teniu. L'avaluació quantitativa i qualitativa i les preguntes rellevants que hi ha, etcètera, etcètera. Passo una mica més. I aquí us he posat un model holístic de l'avaluació, on els destinataris són el centre, el claustre, la família, la inspecció, el servei territorial, si fos el cas que això fos per un servei, o el Departament d'Educació, que seria pel nostre cas. I aquí sí que hi ha com quatre preguntes que us haureu de fer abans de començar un procés d'avaluació. Què, quins elements, com, en quins instruments, qui, a quins agents s'impliquen i quan. En quins moments? I aquí recordeu avaluació formativa, formadora, però també una avaluació de resultats i una coevaluació i una autoavaluació. Vull dir que ningú perdi de vista què, qui, com i quan. Vull dir, a vegades semblen les preguntes que fan els periodistes per poder fer una notícia, però és clau en començar un procés holístic, global, d'avaluació. I una última, on hi ha els resultats i els agents, que els teniu aquí, fixeu-vos, us explico què significa CSASE, perquè a lo millor algú diu això, que és AFA, suposo que enteneu, que és Associació de Famílies d'Alumnes, ja no parlem d'AMPAs, sinó que parlem d'AFAs, perquè ara són famílies, no són mares i pares, ni APAs com era abans, és tota la família, de vegades no és el pare no biològic, és el germà, és l'àvia, és la tieta que s'implica en el procés educatiu. Centre Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu, ¿vale? El Consell Superior d'Avaluació, que amb el temps, i no trigarà gaire,
ja no serà un consell, sinó que serà una altra cosa, però que tindrà la mateixa funcionalitat, eh? Vull dir, la visió d'avaluar i de mirar el sistema educatiu per millorar-lo, vale? Inspecció municipi. M'aturo en els nivells i som l'últim i són d'aquelles preguntes que jo també dic que són d'examen, no? Quins són aquells nivells de l'avaluació? Pues el grau de satisfacció, perquè és el primer que jo he de veure. Per exemple, la satisfacció que jo tinc d'haver participat en algun projecte o en algun procés del que sigui. Els aprenentatges de l'alumnat, l'educació pedagògica del procés, el que diem la coherència interna, vale? Interna perquè vol dir que l'ha dissenyat el centre educatiu. La transferència dels aprenentatges al context professional meu, com a docent o com a personal PAE o com a personal PAS o tal. Per cert, el personal PAS també hauria de participar de tots aquests processos, no només en el consell escolar. També és la primera imatge que tenen del telèfon, de la visita que rep qui atén primer a una família, a un alumne, és un personal subaltern, un personal administratiu i el que agafa primer el telèfon. De manera que també han d'estar preparats per això i han de ser part i formar part d'aquests processos d'innovació i d'avaluació. Fins i tot ara, en els 25 anys d'Escoles Verdes, participaran de la jornada de 25 anys que es farà ara el dia 7 de juny, si no recordo malament. I després, l'impacte en el centre educatiu, perquè no deixem de perdre de vista que fem l'avaluació i els processos d'innovació per tenir un impacte, per tenir una millora, per tenir una transformació. No és perquè sí, no és per passar els dies i les hores i tenir feina i... Ah, mira, el Manel va dir que perquè no s'avorríssim omplir papers. No, no, no. Pocs papers, simplificar, ser coherents, descentralitzats, perquè participin també altres companys vostres d'equips i d'equips docents. I després la rendibilitat. Quan diem rendibilitat, ningú mirem temes econòmics. Rendibilitat pel centre, per la comunitat, perquè això ha de ser rendible i ha de ser sostenible. Perquè si això ho fem 2 anys i el tercer diu ja no tinc els recursos, ja se m'han marxat els impulsors, dissenyem bé les coses perquè això sigui sostenible i rendible. Doncs, tres, els nivells aquí estan especificats una mica perquè us quede la idea clara. I crec que arribats aquí, donar les gràcies, dic el meu correu electrònic, crec que el puc posar perquè us tinc al xat, us vaig apuntar al meu correu electrònic. I si algú vol fer algun dia alguna pregunta, no tinc cap pregunta. Home, si ho feu tots a la vegada i sou 67, potser no dono l'abast per tots. Però ho puc fer, diguem-ne, en principi. Ho he posat aquí per vosaltres. Alguna pregunta si hi ha, encara que ens hem passat de temps, però si hi ha alguna pregunta o algun comentari o alguna cosa, Teresa, sé que m'he passat una mica. No passa res. La veritat és, com sempre, molt interessant. Tens molt bona dialèctica. És llarg perquè estem hora i mitja aquí i una mica més, però realment és molt interessant, us he explicat molt bé. Ha quedat un serrallet de l'escola El Rayés, que abans havia preguntat i tu has respost, després ella ha fet com una contra, simplement ha dit sí. Diu, i a primària, no sé si te'n recordes, parlava del tema de cedir amb hores i que has explicat a què es referia. Però eren les hores de crèdits i hores? O eren les hores de... Sí, les hores, recordeu que això va per primària, per secundària, per tothom. Si tu t'apuntes a un programa d'innovació educativa d'aquests que ara hi havia els 22, i podeu picar ara si no ho esteu fent ja, programes d'innovació educativa, on surt aquesta resolució i tal, piques a portal de centre o ISTEC, m'és igual, en els dos llocs està, i fins i tot hi ha un vídeo, que tampoc hem pogut passar, però hi ha un vídeo que dura 5 o 6 minuts i es veuen un tastet de tots els projectes. ¿Vale? Doncs, si tu acabes un any i comences aquest any, et presentes, arribes a ser seleccionada per aquest programa del teu centre i t'apuntes a un dels 11, perquè dels 11 que són d'educació infantil i primària i secundària, no els que són d'FP, i acabes reconeixent i compleixes, perquè hauràs de tenir unes evidències a l'acabar l'any, a la teva programació i a la teva memòria, on demostres que has fet tu i l'equip de mestres que s'ha implicat, tindràs el reconeixement de que cada crèdit són 10 hores. El que no hem acabat de posar-nos d'acord, però en les properes setmanes ja ho tenim, perquè ara estem valorant 4 propostes, hi ha una que va guanyant, però no us diré quina, però ve a dir el següent. El que coordini el programa tindrà més hores d'innovació
I el que sigui participant, diguem que no sigui l'impulsor de tots, el coordinador, doncs tindrà una mica menys d'hores. I cada any sortiràs amb un certificat que te dirà tu, mestre tal, tens un certificat d'innovació. Si aneu allà a l'ISTEC, els meus certificats, no, els meus certificats fos allà. Doncs vas allà, trobaràs els certificats d'innovació igual que el dels cursets. Per la majoria de programes d'innovació també es fa formació i tindràs al llarg de cada any que facis formació, que tindràs el reconeixement de si som 30 hores, 10 hores, 20 hores, les que siguin, i certificat d'hores d'innovació, que aquesta és la novetat per la redundància. La novetat és que sortiràs amb hores d'innovació i te dirà que tens 4 crèdits, 3 crèdits, 5 crèdits, els que acabem valorant, que són els que ens posarem d'acord totes les unitats de la casa. I això ho tindrà una mestra o un professor de secundària o una personal d'administració d'acció educativa, per exemple, una TIS, una TEI, que treballi en educació infantil, per exemple, que ajuda pues, perfectament, que participa, si s'implica en el programa i és una de les que està en l'equip d'aquest projecte, d'aquest programa, chapó. O un servei educatiu, per exemple, un CRP, que algun d'aquests companys participi amb vosaltres d'aquest programa. O sigui, ara penso que podria ser fins i tot una persona de l'EAP que el programa és d'orientació d'algun tema d'aquests i està amb vosaltres liderant-lo amb el vostre centre. Pues, la persona de l'EAP també tindrà la certificació igual que la tindreu vosaltres. A l'acabar, cada any, que aquesta sí que és una novetat. Acabem en any, reconeixem. I també, quan surti, el del suport a la innovació. Seran projectes vostres que us demanarem com un avantprojecte i tu alguna cosa que potser ja estàs fent la vols posar en valor i presentes l'avantprojecte. Tens el reconeixement, t'acabarem acceptant aquell projecte, te donarem un recolzament i si passa els anys i les evidències tindràs també les hores i els crèdits. Igual que en els programes. Eh? Ara només ho estic explicant pels programes perquè és el que ja està diguem, publicat fins al dia 22 de maig. No sé si ara ho he respost millor o encara potser queda algun dubte. En principi, bé, molt bé, la veritat. No tenim cap pregunta, t'agraeixen totes les teves explicacions, que ha estat molt interessant. Segurament que alguna coseta pot quedar i bueno, es posaran en contacte amb tu i ja t'enviaran. Doncs no dubteu pas. No dubteu hi ha una persona que comenta que seria bo vincular l'estabilització dels professionals a aquests projectes. Sí, i és una característica i molt encertat el que acaba de dir el company o la companya, que en aquest cas crec que és de l'escola Jaume Salvatella, no? Ara que puc mirar, doncs té tota la raó. Nosaltres estem buscant, això és de personal, de professorat, estem buscant que, clar, quan els equips es mouen, el que hem aconseguit a l'ordre és que com a mínim puguem donar-li reconeixement cada any. I, evidentment, el que necessitem és que s'estabilitzin les plantilles perquè, al final, els equips ho porten a terme i tal. Per això he insistit diverses vegades en que l'equip ha de ser un equip de 4, 5, 6 persones on hi hagi un membre de l'equip directiu que lideri també amb l'equip impulsor. Però per què? Perquè si es marxés un, perquè el concurs de trasllat, pel que sigui, doncs es queden la resta de companys i el projecte no mor, o el programa no mor, o la pràctica no mor. Però és veritat que si estiguessin estabilitzats seria molt, molt més fàcil perquè, de fet, és el que dona garantia. Igual que en un institut d'escola, que segur que aquí n'hi ha, doncs a l'institut d'escola agafes el nen a P3, vas continuant amb ell i no m'he d'inventar una clàusula, com ens hem inventat amb l'Estim o amb el PATA, on diu centre d'educació infantil i primària que es presenti amb el de secundària del territori mateix per presentar aquest programa tindrà més punts. Però per què? Perquè si no, de vegades, el de primària ho fa i el de secundària no ha fet el programa Estim, per exemple, i no pot continuar. I, en canvi, quan és un institut d'escola, és una línia que continua. I això és un avantatge, claríssimament. Bueno, doncs moltes gràcies també a tots vosaltres. Et donen les gràcies a tothom i que està el tema molt interessant. I que ha quedat curt el temps. Potser, Manel, no sé si has pogut passar el teu correu electrònic i si no me'l passes si ja el penyo jo. Pues sí, l'he passat en principi i se suposa que el teniu aquí en el xat, mmerino7@istec.cat, l'he posat allà perquè a l'inici també m'he afegit jo per poder veure's.
i pas és que no mirava, i ara és quan miro. Doncs, evidentment, gràcies a vosaltres. Si algú té algun dubte, el pots traslladar. El power aquest us ho passaran a partir, crec que demà, vull dir, avui poder no donar temps, i el tindreu, de manera que podreu als enllaços anar, al vídeo, podreu anar a les diferents explicacions desenvolupades, però sí que, com a mínim, marxeu d'aquest amb aquesta idea d'un concepte d'innovació, unes fases per a la innovació, un model de xarxes, un model avaluatiu i menys és més. Això és important. A vegades creure que fer moltes coses és important no va bé. ¿Vale? Les persones podem canviar el món, l'entorn i les xarxes canvien el món. ¿Vale? No perdeu de vista això. ¿Eh? Les persones podem canviar el nostre entorn, que és el que us demano a vosaltres, el vostre entorn, i les xarxes, les de tots plegats, podem canviar el món. Aquest món és el que farem tots millor entre uns i els altres. Gràcies a tots i ens tornem a veure en qualsevol moment. Si mai ens trobem amb alguna trobada de les que anem fent i tal, no dubteu en dir, jo vaig estar en algun dels cursos d'allò i si aquell dia vols consultar alguna cosa, a la vostra disposició. Una abraçada i sigueu feliços. Molt amable i moltes gràcies per totes les aportacions. A vosaltres. Vinga, que vagi bé. Adéu. Adéu.